Molt bon vespre, benvinguts en directe a la sala del Tarambana. Avui arriba i us presentem el nou experiment de ràdio-televisió de Cardedeu. Pausa per si algú marxa. No? Esteu convençuts? Sí? Doncs aquí comença Zona Vermella! Si heu vingut avui aquí és perquè algú us ha enganyat, dos, perquè no teníeu reserva aquí per sopar al Tarambana, o tres, perquè algú us ha enganyat. veritat, A que sí? Doncs el que us he d'explicar és que aquesta nit la cosa va de monòlegs. Pausa per si algú vol tornar a intentar marxar. Ara o mai, eh? O sigui, si ho feu ara encara esteu a temps. No? Sembla que no? Doncs benvinguts a Zona Vermella, al primer concurs de monòlegs de televisió de Cardedeu. Abans de tot, el que us diria és que estarem aparcats aquí unes horetes per tant ja sabeu si sou de Cardedeu, zona vermella, agafeu el vostre cercle i busqueu l'hora a la que heu arribat i sabrem a quina hora hem de tornar a posar-nos l'alarma en el mòbil, sortir corrents al cotxe, reajustar el cercle i tornar aquí, d'acord? Això sí, us estareu preguntant, com funciona aquest concurs de monòlegs? Doncs molt fàcil, aquesta nit cadascun de vosaltres haureu de pujar a l'escenari a explicar un acudit. Que algú està suant, eh? Algú ha pensat per què no ha marxat abans, eh? <laughs> doncs no, tranquils. Tenim nou monologuistes de primera línia que concursaran avui. Han de presentar un monòleg de 10 minuts i si no us asseguro que els faré fora de l'escenari si es passen del temps. I en aquest monòleg aquell d'aquests monobolistes, que us faci més riure, que us arrenqui més aplaudiments, que us faci embogir, serà el guanyador d'un dels dos premis d'aquesta nit. Dos premis acumulables. Un premi el donareu aquí a la sala. Com ho farem? Agafarem un audiòmetre i al final de la nit, concursant a concursant, mesurarem els aplaudiments i soroll que feu per cadascun dels concursants. El premi, un sopar per dues persones, aquí al Tarambana, ells i jo, òbviament. No, no, tranquils, eh? O Podeu venir amb qui vulgueu. I l'altre premi el doneu als que esteu a casa. Sí, sí, vosaltres també teniu un premi. En col·laboració a la xarxa de comerç, donareu vals per un valor de 50 euros per consumir en els comerços d'aquí, de Cardedeu. Com ho podreu fer? Votant per a través de la web de Televisió de Cardedeu. Després us posarem un QR i us explicarem com votar. No us preocupeu. I doncs, això seria. O sigui, així de fàcil, no? Jo pensava que no us faria riure i que vindríeu una mica enfadats, perquè la gent a casa va de saber. Avui, per entrar, heu fet una petita donació i avui és que fem taquilla inversa, que no significa que jo us pagui a vosaltres per haver vingut avui aquí, sinó que a vosaltres Uh, valoreu i aporteu allò que considereu pel treball que han fet els nostres monologuistes. Viuen d'això, treballen d'això i dediquen molt de temps i és d'agrair aquesta taquilla inversa. Jo m'havia apuntat aquí que pensava que les meves bromes no es farien riure i que era moment que comencés amb l'humor. Jo encara puc empitjorar, però qui segur que ho farà molt bé és el nostre primer monologuista. Necessito que aquests aplaudiments comencin forts. Ell és Angumer Harris! primera línia, diu, de primera línia de mar, no? que és vis visc, no? perquè si no és complicat. Eh, avui he vingut a Cardedeu al de matí i he pensat, hòstia, què es fa a Cardedeu, què es pot visitar? I he anat a la web de Cardedeu i n'hi ha un munt de coses a fer a Cardedeu. Només resumiré les tres primeres, eh? top 3. En, en el, lloc número 3, anar a la masia de Sant Hilari. Masia romana. I per què és una masia romana? Perquè ho va dir en Tomàs del Vell fa 200 anys. Qui és el Tomàs? El Tomàs era un boticari. I des de llavors esteu dient que aquella masia és romana. I no ho és. Segon joc d'interès. Se Cementiri! de veritat, que ho posa a la web, cementiri, i dius, doncs donaré un, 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 un vol pel cementiri? Només n'hi ha una visita guiada. Al voltant de novembre posa a la web. I en primer lloc, l'església del segle IX. Dada d'interès, l'hem cremat dues vegades. Què sou? Us crema iglècies, aquí. Això és la vostra diversió, anar de cementiris i cremar esgrècies. I, i això, aquesta perla que veus, aquesta és romana. Doncs sí, sí, això és el que es pot fer a cada de Déu. Us ho recomano a tothom. Dit això. Això és per començar. Dit això. Eh... No aplaudiu que el test me quedo sense res i no podré fer tots tot els acudits, eh? eh? No cremeu coses, i menys les gràcies. Jo a les barbacoes no se'm dona molt bé fer les barbacoes. Ara sí, quan les tinc enceses se'm dona molt bé generar incendis forestals. Que dels incendis forestals només s'ha dit lo dolent. Que després de que us, us ho crema tot, quan passa una miqueta de temps, i, i queda el de, les brases i una miqueta de la, de la graceta dels animals, aquell terra, en més de dues setmanes, passa el miracle. aquel terra és urbanitzable. <laughs> Ai, i dius, aquest noi li agraden els incendis? Bueno, soc un estudiós dels incendis. començarem amb la gran biblioteca d'Alejandria del segle 49, del, de l'any 49 abans de Crist. Ningú sap qui la va cremar, ningú ho sap, però tothom sap que era un papidòman. I Papidoman, el del gran incendi de Londres del 1666. Algú se'n recorda d'aquest incendi? Del 1666? No tenim vampirs a la sala, estem tranquils. Donaré dades, el gran incendi de Londres del 1666 va ser un gran incendi a Londres i al 1666. Va cremar el 80% de la ciutat de Londres en quatre dies. Només un mes i haver sigut un ple perfecte. És es que li tinc una miqueta de mania als anglesos, tinc una forma d'acabar de, de amb els anglesos, que és eh, regalar-los de forma gratuïta creuers per l'Atlàntic amb el cor. Se'n van llançant i <laughs> s'eliminen els anglesos. La dada important d'aquell incendi és que eh, van morir només 6 persones. I hostia, el 80% de nombres i només 6 persones? Doncs sí, perquè per els la xusma no entra a les estadístiques. Només van posar els nobles. El marquès de no sé què, no sé, no sé quant. gent tant se'm dona. El que va ser molt important també és que també va cremar i matar a les rates i a les puces de les rates, que el que feien era transmetre la, la peste bubònica. I així es van salvar 65.000 persones. Ara bé, és l'incendi bo o és dolent. Si posem en una balança 6 persones per un cantó i 65.000 per l'altre, necessitem una balança molt gran. <ríe> <ríe> Més dades <de, ríe> d'incendis. Eh, 1994, un operari en un bufador Bufador és un soplet en castellà, per no sàpiga de Pompeu Fabra, porto tot el dia buscant com es tradueix. Bufador. Un operari en un bufador treballant al teló del Liceu, el va prendre i va cremar tot el Liceu. 2001, un operari en un bufador, a les obres que estaven fer del Palau de Congressos de Madrid, va incendiar la estructura i es va cremar sense 2019, un operari en un bufador fent obres a, a Notre Dame, va prendre el terra de, de, de fusta i la va cremar. Aquest any m'he apuntat a un curs de pedi judicial en investigació d'incendis. 1.500 hores. Dos lliçons. Primera, on està l'operari en el bufador? I segona, causes desconegudes. <laughs> bueno, bueno, com vaig the... de temps? Ui, faig malament de eh, temps. No cremeu no esglésies, la eh, pues, no sabeu lo que està passant a les esglésies des de la pandèmia. Des de la pandèmia a les esglésies tothom s'està portant l'aigua beneïda. Heu anat a l'església avui? Perquè és el diumenge, quan es va, no ho sabeu, avui és dissabte. Que feu, avui no hi ha missa. Eh? Doncs si aneu, no n'hi ha aigua beneïda. A la pila bautismal aquesta no n'hi ha. I sabeu per què? Perquè des de la pandèmia la gent se per la per destilar-la i es treure l'esperit beneït que n'hi ha dins. Que és una pressió homeopàtica. Molt petita. Però la gent la destila i fa xupitos. I des aleshores Déu ja no, no és omnipresent, només és omnívol. <laughs> Això sí, s'ho menja tot. <laughs> I la gent també està fent servir l'Esperit Sant amb molt de compte. Eh? Perquè fa dos mil anys un que estava manipulant l'Esperit Sant li va caure a, una, a un colom i es va liar a la de Cristo. Eh? <laughs> o sigui que amb molt de compte en aquesta manipulació. Però no, la gent s'ho emporta i diu, és Gúmer, es, es, no estàs molt boig, no, no és veritat. Doncs sí, fa uns mesos una dona fent servir el cadàver del seu fill i Esperit Sant va fer néixer una nena de la que era mare i àvia. I ja per acabar, no m'he presentat, perquè sóc un petit tarambana, això és per fer publicitat del, del, del lloc, soc en Gúmer, en Gúmer Jaras, i sí, us estic preguntant, Gúmer, Gúmer, de què ve? De Gúmer -sindo. I ve d'una tradició familiar. El meu, avi, el meu rabassavi es deia Gúmer Sindo. El meu avi es deia Gúmer Sindo. I el meu pare es deia, es diu Josep Maria, però és un cabró. <laughs> Moltíssimes gràcies. Aquest aplaudiment, aquest aplaudiment pel Gúmer. I jo, que ja sabia el que explicava el Gúmer, el Tarambana patrocina l'aigua destilada beneïda. Per tant, a la vostra salut i a la del nostre senyor. Jo us volia explicar que quan Televisió de Cardedeu es va plantejar fer aquest programa van pensar que el presentador o presentadora havia de ser una persona intel·ligent, ocurrent, ràpida, d'aquesta que no se li escapa res, saps? I a part, òbviament, si donava bé a càmera, saps? Aquelles coses que es diu sexy, en plan de... Però a la vista està que no ho van aconseguir. Llavors, vam preguntar, perquè a la Televisió de Cardedeu ens agrada molt ser diversos. Diversos significa tenir gent gai a l'equip. I vam preguntar, què pots aportar? I vaig dir, soc gai. Els gais ho fem tot bé. És una opinió que la meva mare no té, no opina igual. Eh? O sigui, ma mare, si li pregunteu, dirà una altra cosa molt diferent. Jo no sé, Eh, i parlant de mares, sobretot si no és de la meva jo no sé ni com és ella com a mare ni com és la seva mare però el que sí que sé és que porta un monòleg que vol fer que rigueu moltíssim, per tant us demano un fort aplaudiment per la següent concursant l'Esther Bertran <fixi> Què tal, Cardedeu, com esteu? Uh -huh. Molt bé, ja us veig aquí molt expectants. Escolteu, jo també m'he informat una mica sobre Cardedeu. Primer de tot, he flipat amb els còmics que hi ha a Cardedeu. O sigui, surten sota les pedres, com els pixapins al Montseny. Eh? Vindria a ser el mateix. Jo soc de Girona, he vingut una mica lluny. A Girona no tenim còmics, vale? Allà, doncs, costa moltíssim fer un concurs de monòlegs. Allà hi ha ciclistes... Hm? que ja que sí, aquí a Cardedeu també hi ha ciclistes, eh? però escolta, no, perdoneu-me, però no estem en la mateixa categoria, nosaltres tenim l'Anstrong, saps? Nosaltres teniu aquests que fan la Augusta, vull dir, a veure. No hi ha còmics a Girona, però sí que hi ha presidents de la Generalitat que fan bastant de riure, val? En fi, eh, m'he estat documentant, he estat sortint també pel carrer, eh, és molt bonic a Cardedeu, és, de fet sembla un museu a l'aire lliure, un museu en construcció, està tot amb obres. Hm? Però la gent de Cardedeu és, és com molt maca, no? és com molt energètica. O sigui, m'he trobat allò una dona, allò que estava com buscant pàrquing i estava molt energètica. Val? De fet, jo no sé si és per, no sé, pel cafè o per l'aire del Montseny, eh? l'aire aquest mm, pur, deu ser pel cafè, eh? que són tan energètics. I de fet, hi ha unes dites, que jo no sé si són veritat, per tant m'haureu de definir vosaltres, diuen, jo per exemple soc de Girona i allà tenim olot, no? i ja sabeu la dita que qui no carda olot no carda lloc. Eh? I ara no sé si veieu per on vaig. Aquí Cardedeu, Cardedeu de Déu en Déu. No sé, deixem aquí, perquè escolta, si sí, és que sí, jo m'apunto ràpid, eh? Aquí una orgia col·lectiva aquí al Tarambana, vamos, això sí que... Això no es pot dir per la tele, eh? Mare de Déu. En fi, també eh, crec que són bastant conegudes les coques de recapte. Però llavors m'he trobat una dona que m'ha dit això ho fem amb el que s'obre del gran recapte. I dic, hòstia, vaya morro, no? Vaya morro aquesta penya de Cardedeu. I finalment, també he vist aquí a Cardedeu, eh, us agraden molt les curves, eh? us agraden tant les curves del Montseny que quan arribes aquí continua fent mil rotondes, eh? tot sigui per no anar recte. Bé, bueno, m'he marejat a l'arribar aquí. Déu-n'hi-do. En fi, estic molt contenta també perquè en aquest concurs hi ha gairebé la meitat de, del cartell que som dones, que les dones humoristes s'han doncs de reivindicar. En, en general hi ha menys dones eh? còmiques, però jo tinc una teoria, hi ha menys dones perquè les dones tenim més sentit del ridícul, saps? Llavors, per això ara, ara. Però bé, va, no ens posem amb els homes, no amb els homes que són, n'hi ha de molt variats, eh? i dintre de la seva condició com a home no tots són iguals. Ara jo ja us faré una mica de descripció dels homes que ens trobem al dia a dia, a veure, a veure si, a si estareu amb mi. Els que veus venir de lluny, eh? Aquells que es passen el 90% del dia al gimnàs. Sabeu de què estic parlant, no? Com es diuen aquests? Catxins, mascles alfa, bàsicament. bàsicament es passen el dia davant del mirall, o sigui, es miren al mirall i s'agraden tant que es podrien enamorar d'ells mateixos cada tres segons, eh? Com la memòria dels peixos, eh? Allò que estan allà, oi, tio, més cotxes? No, uau! De coi volta, blancazo. Uau, vaya pibón! Eh? Tres segons més. Hosti, però quina tauleta de xocolata, no? Bueno, i això fins a l'infinit, eh? Estan així. Aquests realment els veuràs amb màniga curta a l'hivern, a temperatures sota zero, perquè realment tenen tanta proteïna que és que no tenen, no tenen fred. Eh? Vull dir, es podrien perdre en un accident d'aquests dels Andes en un avió perdut al mig de les muntanyes amb nevat i de tot i podrien estar 3, 4, 5, 6, 7, 8 mesos eh? sense necessitat de menjar res. També us he de dir que si en algun moment decidissin menjar carn humana es menjarien la seva pròpia polla. Eh? A veure, que l'altre dia era Setmana Santa i vaig veure un pas d'aquests de Setmana Santa amb una polla gegant i quatre matxos alfa portant-la allà així, pom, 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 pom. de veritat, de veritat. No sé si era una al·lucinació, també és veritat que aquell dia... Però bueno, deixem-ho aquí. Aquests homes es pensen que l'amor als fills es dedica, doncs, tant o al nom del seu fill aquí al braç, saps? No ho una estona al parc amb ells, no? També us he de dir que si aquests homes portessin talons es desequilibrarien, saps? Perquè el seu centre de gravetat no ho aguantaria són els que són infidels per naturalesa, perquè, és clar, estan tan bons que, evidentment, no es queden amb una sola noia, el seu cos l'ha de provar tothom, i són supergenerosos, no? Aquests, aquests homes mascles alfa són els que et trobes doncs, de festa un dia i, bueno, evidentment, mmm... Dani Alves, jo crec que era un no, mascle mas, alfa. Aquí ho deixo. En fi, tenen tanta testosterona eh, que és que es li surt per les orelles la testosterona. Per això quan els crides no et senten, pobres. És que no, no, és, no és que no t'escoltin, és que clar, els hi surt per les orelles, no? En fi, segur que ja en coneixeu més d'un de, mas de mascle alfa. Després hi ha un altre tipus d'homes que són els deconstruïts que me greu, però no vull obrir el meló perquè bueno, s'estan encara trobant, tenen molts problemes aquests. Després hi ha els heterobàsics, ¿vale? que jo tampoc vull entrar molt al meló, només dir que són uns que no conceben una relació que no sigui entre un home i una dona. ¿vale? Per tant, jo els diria més aviat heterocomplicats, no? perquè dius, bueno, quines caòries que es fan. I després hi han els aliats, eh? aquests són els que estan a favor de les dones. Bé, la meitat ho diuen per cada bé i l'altra meitat perquè els diu la seva dona que ho diguin. Eh? Sí, els aliats doncs, bueno, fan veure que entenen les dones, que el se comprenen, normalment amb un objectiu sexual final. Mm? Doncs en aquest grup hi ha la meva parella. Val? La meva parella jo el considero aliat. També s'ha de dir que, en el cas de la meva parella, no hi ha un objectiu final sexual. Saps? Almenys no m'ho ha demostrat a mi. Però bé, ell es considera un home, o sigui, científicament diguem que és un home, perquè té uns òrgans sexuals que li pengen. Mm? Li pengen de manera literal, perquè té 40 tacos al tio. D'acord? Però, clar, culturalment doncs, no s'acaba de, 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 sentir com un home, bé, bueno, sentia eh, si sent, però no, no culturalment no, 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 no encaixa com a home, perquè no li agrada el pàdel. I també perquè no té opinió de tot, saps? llavors dius, no encaixa ben bé com a home. Però tranquils, que jo sé que és un home, perquè quan està 37 de febre he de trucar a l'ambulància perquè s'està morint. Sí, gràcies. No, a veure, Sí que és un home, perquè l'altre dia es va fer un tallet aquí de res i se'n va desmaiar. Mm? O sigui, jo, és el típic que quan jo estava parint, ell, ell estava hiperventilant a la camilla del costat, que jo estava allà amb un rotel de part increïble, intentant treure la criatura, i la criatura feia 40 anys que era fora. Sí sé que és un home perquè no xuga mai bé la velleta de la cuina, que fa molta ràbia, sempre queda aigua. Sí que és un home, perquè quan jo li dic, li faig la llista de la compra i li dic compra mongeta, carbassó, pastanaga, en compra una un mongeta, un carbassó i una pastanaga. Sí que és un home perquè quan condueixo ell em dona indicacions diferents, eh? perquè es pensa que en sap més del, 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 del Google Maps que, que, que el Google, que el GPS. També us he de dir que quan condueix ell, jo sembla que estic en un concert de heavy metal, eh? Tot el dia així. En fi. Sí, es pensa que en sap de tot. De fet, mira, nosaltres, eh, o sigui, no cuina mai, però quan tenim convidats a sopar es pensa que és en Ferran Adrià. I el dia que s'ha d'encendre una barbacoa, bueno, de cop li comencen a venir tots aquests coneixements ancestrals, es treu la camiseta i comença a bufar. Que dius, què fas? Què fas? Doncs bé, amb aquesta presentació, l'altre dia em ve i em diu, Esther, he descobert els family points. Dic, el què? I diu, sí, els family points. No sé si sabeu què són els family points. Els family points és una manera d'acumular hores lliures segons el que dediques a la família, d'acord? ¿vale? Vindrien, eh, vindria a ser una mica els punts estrella de la responsabilitat familiar. ¿vale? Per exemple, si jo surto de festa amb les amigues, doncs jo, ell, acumula family points, ¿vale? perquè ell podrà gastar llavors en un viatge d'aquests Ibiza vi un a un a per Party, que van un cop a l'any, la vaja. I bé, bueno, amb els family points, està que no cagava amb els family points, de fet, diu que ja tenen la Kings League amb els amics dels family points. I agafa i me posa a la nevera una graella en què tots dos partim de zero punts, eh? Zero points, com a Espanya Eurovisió. I aquí gaire ja em vaig indignar. Dic, perdona? Quants putos family points se suposa que tinc jo per haver parit? Desgraciat! Eh? Quants putos family points se suposa que és quedar-te embarassat amb tots els dolors d'esquena, vomitant cada dia? Quants family, fam, No sé ni parlar ja. Quants family points se suposa que és la lactància? Eh? Que jo, mira, la meva nena té un any i mig i encara de tant en tant mama. I clar, tot això són family points, no? Vull dir, encara que sigui 0, és igual, hauríem de sumar. Doncs pues posa 0 punts. En fi... Doncs res, jo he estat mare fa un any i mig, més o menys a l'època de, de l'Obregón, eh? Però jo de veritat, eh? Jo no vaig sortir de l'hospital ni maquillada ni en cadira de rodes. Jo vaig sortir així arrencada i com un esperpento, eh? La veritat. Quantes mares hi ha aquí? Podeu aplaudir les que sou mares? Molt bé, molt bé. Podeu aplaudir les que no hi tornareu? Gràcies, gràcies. Ara, clar, jo acabo de parir i em diuen, i ara pel següent no. Dic, a veure, tranquil·la. O sigui, han passat 40 anys sense un fill, tu, tu, tu què et fa pensar que jo en voldré un altre? Ja. Mira, conya. El que tens, però, te l'estimes molt. A veure, les mares ens enamorem del nostre fill només de néixer. I enamorar-te d'una persona que només caga i, vomita és el més absurd que he fet a la vida. Això és com acabar amb el borratxo de la discoteca a les 5 del matí. A veure, sí o no? Però que aquí ets plenament conscient tu del que fas, saps què vull dir? Les mares ens agafa el síndrome d'Estocolm. Saps, sí, saps quan una víctima d'un segrest, com li va passar a la Maria Àngels Feliu, saps? Que sent simpatia cap al seu agressor, doncs a mi la meva nena, o sigui, m'estira els cabells, m'esgarrapa la cara, em mossega els mugrons, em tira llet per sobre, com si fos Daniel Alves, vale? per exemple. I jo li ric les gràcies. Mira, ara que sóc mare, en tinc més a la meva mare, el que no entenc és per què no ens va abandonar. A veure, suposo que no es pot abandonar una persona que no té dents, val? per això tampoc es pot abandonar un avi. El que, el que sí que és veritat que quan ets mare madures de cop. Eh? Jo he madurat però de cop, o sigui, durat la pell de les cuixes, <laughs> saps què vull dir? Que sembla aquella taronja que t'hagis oblidat tota la vida, a, a tot l'hivern al final de la nevera, i la recuperes a la primavera i dius, què collons és això? A part que les mares, doncs, eh, quan són mares ens produeix una cosa, quan l'embaràs que es diu diàstasi, eh? és com aquesta panxa que et queda, com si hi haguessis de parir en qualsevol moment, com si fossis de l'opus, val? és perquè els músculs es separen, val? I ja mai més es podrà tornar a juntar aquella tauleta de xocolata, saps? Vull dir, es queda totalment... En fi, que és una malaltia que si la tinguessin els homes, ja no hauríem de parlar d'aquestes coses. I se m'ha acabat el temps. Moltes gràcies. Aquest, Aquest aplaudiment per l'Ester... Uh, no sé, vosaltres, jo no sóc de Cardedeu, però, però com si visqués aquí, perquè ja porto molts anys, no sé, vosaltres, a mi m'està fent il·lusió que aquesta gent s'ha passejat i s'ha mirat Cardedeu. Jo l'altre dia estava avorrit a casa, a Barcelona, i vaig dir, necessito emoció, necessito risc, i vaig decidir venir a Cardedeu. Que, que sí, eh? que risc, Cardedeu, direccions contràries, eh? O sigui, com a molt, que no tires l'orgànic el dia que toca de porta a porta i has de conviure tres dies amb l'olor de peix. Però m'hi vaig plantar aquí i vaig dir, on vaig a buscar emoció? Entro a l'església i quan estic dins dic, què fas? Si tens 36 anys, aquí no corres cap mena de risc, no és un jovenet, me'n vaig sortir. I d'això, que penso, on vaig, on vaig, dic, calla amb els trabocaires, però com a molt agafo colesterol i una ressaca de ratafia, perquè ja sabem que i l'últim vaig dir, ostres, me'n vaig a un ple, que aquí entra la CUP, tal, no sé què, però Cardedeu hi ha un pesoet, què ha passat? Vull dir, amb el PSOE és un avorriment. I al final eh, jo vaig desistir i vaig tornar a Barcelona. Qui no ha desistit i ha decidit venir-se a Cardedeu a presentar-nos el seu monòleg és el nostre concursant, el tercer concursant d'aquesta vesprada. Un fort aplaudiment pel Jordi Mariscot! <t 'ha> Com per tot l'equip del Zona Vermella, si plau, que m'han dit que em deixen fer xistes del PSC. Ah, aviam, com, com, est, com... igual com esteu, jo estic molt nerviós, vale? jo estic molt nerviós. Jo sé que hi ha un concurs de monòlegs, tal, aquesta gent està com, hòstia, va, el concurs, aviam, ja vull fer-ho bé. Jo estic nerviós perquè avui actuo davant la sogra, vale? Montse, no faré bromes de follat, ho prometo, no. Hòstia, no estic molt nerviós, eh? Uh, aviam, jo he dit, jo em presento, jo em dic Jordi Mariscot, jo, jo, jo vinc, vinc ratllat, vinc ratllat, vinc xungo, perquè jo fa unes setmanes que em vol tapar cap una idea i és que jo trobo falta el confinament, tio. O sigui, jo crec fermament que tots i cadascun de nosaltres érem millors persones durant el confinament. I us ho puc demostrar. Us ho puc demostrar. Tu, no sé si el recordava el confinament, tu quan sorties al carrer... Bueno, sortia, o sigui, aquella hora entre, entre els vells i els gos, no me'n recordo bé com anava. Tu sorties al carrer, tu aixecaves el cap, tu què veies durant el confinament? Vale? Catalunya era un calendari de Mr. Wonderful. Catalunya estava plegat de cartells, vale? tot anirà bé, unicornios, floretes, arts de Sant Martí. Eh? Sortirem més forts. Us sonen aquests cartells? On estan aquests cartells ara? De veritat, on estan? O sigui, jo sé que hi ha gent vale, que va tornar a, fer, a posar un peu a l'oficina i el primer que van fer a l'arribar a casa va ser sortir al balcó i dir aquesta merda ja no cola. <laughs> Aquest cartell és mentida. Toma pel cul el cartell. Ha passat una mica amb les estelades i el procés també. <laughs> bueno, ojo, ara, ara torna, eh? Puigdemont 2, el retorno de los Jedi. No. <ríe> no. <ríe> També podria haver dit l'imperi contraataca, saps? No, jo, a mi em fot, a mi em fot, lo de, lo dels cartells, el de les estelades, bueno, ens ho veiem a venir. Uh, a mi em fot lo dels cartells, vale, perquè, bueno, jo soc, jo soc millennial, jo, jo soc del 94, i jo faig 30 anys d'aquí res, i ho porto molt malament, ho porto fatalíssim, ho porto, ho porto, molt malament, els 30 són una edat molt rara, jo, jo em sento vell i jove a la vegada, vull dir, jo em sento vell perquè, joder, a mi, quan un amic meu diu que és droga, jo automàticament penso en cocaïna. Però em sento jove també perquè a les ratlles me les pinto amb el carnet de súper, vull dir... El primer, el blau, eh, el raro. Uh, no, jo tinc, jo tinc una crisi molt totxa, vale? Jo tinc una crisi totxíssima. Però jo sé que no estic sol amb aquesta crisi, vull dir, jo sé... Jo he vist el que pengeu a Instagram. Vale? Jo sé que algú d'aquí, no vull mirar ningú, però demà s'aixecarà a les 6 del matí, pujarà a una furgó camperitzada, s'anirà al Pedraforga, pujarà al puto Pedraforga i quan estigui a dalt, que no pugui ni respirar, penjarà l'estrava de chill. De chill i una polla, això és un crit d'ajuda, vale? No entenc l'estrava, no entenc l'estrava, me l'he baixat fa una setmana, estic fatalíssim. Uh, aquesta és una altra cosa que em passa amb l'edat, vale? Jo m'estic adonant que no em porto bé amb la tecnologia també, jo sé que en part és culpa meva, perquè vull dir, no, estic tan posat com abans, però part de culpa també la té la meva família, vale? hi ha un gent a la meva família que fa que amb les tecnologies no ens portem bé. Us poso un exemple, uh, la meva iaia va perdre un rumba. I jo dic que el va perdre perquè jo la iaia me l'estimo moltíssim. Tots sabem que el va deixar anar. Vale? La iaia no sap canviar el canal de la tele, la iaia té la dos tot el dia en bucle, vale? la iaia li compro unes crocs i una camiseta oberta i és franc de la jungla, vale? la iaia sap molt d'animals. Vale? Després de passar-se 6 hores veient a la puta Jane Goodall alliberar ximpanzés com si no hi hagués un demà, vale? que n'hi ha algun que l'ha alliberat dos cops ja, vale? la iaia va veure aquell bitxo pel passadeix i va pensar aquest bitxo no està al seu hàbitat natural. Aquest bitxo no està fet per viure amb captivitat. El va posar a dins la, a la, caixa del gat, el va ficar a la porta a l'obra i va dir sigues lliure, rumba. I clar, jo des d'aquell dia he vist cagat, vale? amb por, perquè jo vaig molt a cala iaia, vale? la senyora segueix sense saber canviar el canal, jo també he xupat molt de documental, vale? jo us puc assegurar que el rumba no té depredador natural. Vale? Aquest rumba, el més probable és que hagi conegut a un altre rumba, que hagin tingut mini rumbes i que haguem desencadenat la puta revolució de les màquines, vale? Jo he vist cagat, he cagat, des d'aquell dia que li demano les coses, si es plau a Google, vale? Xunguíssim, perquè Google em fa molta por, Google em fa molta por, perquè Google, Google està allà, està molt quiet, està així dient, no està fent res, està oferint un servei de puta mare a canvi de quatre cookies, vale? I jo penso, sí, que les accepteu tots sense mirar, clar que sí, venga! I si el dia de demà al Google se li em va a la puta flapa, què? Si el dia de demà Google es desperta i diu, vaig envair un país. Google es desperta demà i diu, vaig envair... Cat Catalunya no, que he dit país, però Portugal. Vaig envair Portugal. Què creieu que passarà? Els dos putos dies la bandera portuguesa és l'icono del Gmail. De veritat, no, en seriós. els portuguesos feliços de la vida. Ah, uh, hòstia, em passa molt això, eh? em passa molt això perquè em preocupo per coses que encara no han passat. Vale? Jo n'hi dic madurar, la meva psicòloga en diu ansietat. Uh, xunguíssim, xunguíssim, eh? Sí, sí, sí. Uh, la meva vida és, és, és un caos, vale? des de que tinc quasi... Jo no tinc 29 anys, jo tinc quasi 30 ja la, des de que tinc quasi 30 la meva vida és un caos, vale? és locura rere locura rere locura, la meva vida és un vaco, cuesta bajos infrens, la meva vida és, és, és una bola que no la pots parar, no la pots parar, vale? no us imagineu les putes locures que arribo a fer, vull dir, sense anar més lluny, dimarts passat me'n vaig anar a jugar a pàdel. <laughs> M'agradaria molt que fos mentida. Uh, no, me'n vaig anar a jugar a pàdel, el pàdel és un esport, és un esport no ho sé, no entenc el pàdel, vale? no entenc el pàdel, per començar no conec a ningú, que hagi començat a jugar a pàdel per voluntat pròpia? Els arguments per començar a jugar a pàdel són els mateixos pels quals comences a fumar amb 15 anys? Vale? Sempre és un col·lega d'un col·lega que et diu joder, prova, veuràs, això és la polla. A tu no preocupis, jo et convido, eh? Jo et convido a tot. Ho provaràs una vegada, quedaràs enganxat. pues, pues, pues sí, m'he enganxat, tio, m'he enganxat. I... <laughs> I he de dir que mola, he de dir que m'agrada bastant perquè de moment encara no estic pagant res. Vale? Perquè, si, sí, si sí, tu comences a mirar el que juga a Padel, que si sí les bambes, que si sí les pilotes, que si sí la pista, que si sí l'outfit, que si sí els sopars, que si sí les berres, que si sí els gintònics, que si sí la cocaïna, és caríssim jugar a Padel. Eh? Caríssim, vull dir, bueno, bueno, però jo he trobat una solució, vale? perquè al final doncs vull seguir jugant a Padel, i és enganyar un col·lega, i he anat amb un col·lega i he dit, mira, tu no preocupis de res, jo m'encarrego de tot, és que ho provaràs una vegada, quedaràs enganxat. Vale, el meu col·lega, que sí. i ara som dos. Què passa? El meu col·lega està igual. I hem dit, saps què? Parlarem amb dues persones més, serem quatre i jugarem dobles. Vale, però aquests quatre de cop hem dit, hòstia puta, tio, hem de fer una mica rotatiu, vale, som vuit. Vale, aquests vuit hem d'enganyar 16 més vale, per fer una mica de torneig. Aquests 16 n'hem enganyat de 32 per ja fer una lliga... Que així... El pàdel és una estafa piramidal, vale? no us hi fiqueu? De veritat, és pitjor que... Jo estic a dos partits de pàdel de comprar bitcoins. <laughs> Ara sí, amb això, i amb això ja acabo, que si no me toquen, toquen l'alarma. Només una cosa, vale? jo us he dit, jo vinc de Banyoles, tinc una crisi molt totxa, però si algú algun dia ve a Banyoles i diu, hòstia, tinc una tarda morta, no sé què, que jo estic organitzant un torneig de pàdel, que només ha de venir, que jo m'encarrego de tot. Vale? <laughs> Ara sí, moltes gràcies i un fort aplaudiment per a Lluís. aquest, aquest aplaudiment pel Jordi. ve que està tothom com definint-se dins d'aquestes categories de mascles, no? A Jordi, jo li hauria de dir que si juga a pàdel, que no es preocupi per tenir 30 perquè ja en té 40. Jo no jugo a pàdel, tinc 37, i de les coses que ha dit l'Ester abans, l'única és que em pengen els collons i ja sembla que tingui edat. M'estic fent gran, i una de les coses que m'ha passat recentment és que m'inflo mi molt per això vaig anar al metge, vaig fer una prova que es diu la prova del SIBO, és una prova en la que et baixes els pantalons, et treu... No, és broma. És una prova que et fan bufar i al final han detectat que el meu estómac genera matar. És curiós. Però vaig dir, aprofitaré la vinentesa i vaig trucar perquè em mesuréssim quan matar genero. Es veu que computo com una vaca. Soc una vaca. He cridat a la Unió Europea per demanar uns ajuts a la ramaderia, saps? Perquè em falta. Però m'han dit que em passa com Hisenda, que em surt a pagar, per això de les emissions. I llavors després m'ha trucat a De Colau i m'ha dit que ja no puc viure a Barcelona. Però bueno, l'única cosa important és que el matà és un gas eh, totalment inodor. I això no ha afectat a les meves relacions sexuals. Per tant, jo... Mira, si algun cop algú de vosaltres i jo anem al llit, l'únic que es demano que espelmes no, perquè saps? Però bueno. Intestinalment, jo no sé com està la quarta concursant d'aquesta nit. Jo el que sí que us demano és que estigui bé de l'estómac o no. La rebem amb un fort aplaudiment. Ella és la Jessica Criado. Què tal? Bueno, com ho esteu passant? Bé, vale, vale. Bé, primer que tot, jo com sóc una persona molt respectuosa, hola a tots i totes, gèneres no binaris, pansexuals, pavimbo, padellet, boomers, boni, tigretón, millenials, quarts millenials, asexuals, alienígenes, motomami, generació X, generació Z, Basinger Z i X-Men. És que no es pot dir res ara, tio. Bé, jo em dic Jèssica, tinc 42 anys, sóc divorciada i amb dos fills, diguem que sóc com un Barça-Madrid, sóc un partidàs, jo me deixo un metro i mig, si un metro cinquanta, si em vesteixes de groc, sóc un minion. De fet, vaig néixer a Set vaig pesar un quilo vuitcents. La meva mare, com a bona catalana, que és, ja ho va fer expressament per si de cas em cobraven a pes o a centímetres. Jo tinc una parella que me deix gairebé metre vuitanta, és el que té tenir metro i mig, que no costa gaire sobrepassar-me. De fet, jo no li dic coses a cau d'orella, li dic coses a cau de cadera perquè és on li arribo de puntetes. I sí, com a bona mare divorciada, doncs tinc una nova parella. També sóc filla de mare divorciada, eh? No em jutgeu i no em digueu clàssica, però és que a casa meva som de seguir tradicions. Però jo no m'he buscat una parella qualsevol, eh? Jo m'he passat el joc. Jo m'he liat amb un friqui. Però no un friqui qualsevol, eh? El meu és friqui nivell llegenda. Sabeu d'aquells que van al saló del manga vestits amb un cosplay, amb el còmic a sota el braç perquè els hi firmi el japonès de turno que l'ha dibuixat? D'aquells que tu dius, jo no li deixo el meu fill ni de conya. Doncs pues allà el tinc, assegut al sofà de casa meva amb ell, jugant a la play amb un pijama de les Tortugues Ninja. Que si no vaig veure les red flags aquestes que tant es porten ara... Doncs pues no. Jo l'únic que li vaig veure és una cara d'emputrador que jo vaig dir, nena, aquest et durarà com un calaix mal tancat, tu. To. Clar, eh, tot va venir quan em va confessar que era friqui. Jo haig de dir que ja vaig sospitar una miqueta el dia que em va demanar per sortir, no? Perquè, clar, les parelles normals és lo típic. Vols sortir amb mi, Fa temps que ens estem veient, per què no anem en sèrio? No? Deixem de veure altres persones. Ell no. Ell em va llançar una bola i em va dir, a tira tu! <laughs> Clar, llavors em va demanar, quin és el teu Pokémon preferit? Bueno, bueno. Nen, jo sóc de Squirty. Espero que tu siguis pitxaco, eh? <laughs> que des de llavors, les nostres tardes de sofà, pel·li i manta, eh? Clar, que us ha agradat aquest, eh? No, va, va, que, que se m'acaba el temps. Eh, les nostres tardes de sofà, pel·li i manta són veure pel·lis en versió original japonesa subtitulades en anglès, que aviam, jo no tinc ni puta idea d'anglès, saps?, Nen, que jo sóc de la plana. A mi, inglis, pitinglis, amb merdes no em vinguis. Si em vols parlar clar, em parles català. Què collons haig de saber japonès, jo? Si l'únic japonès que, que conec és el jate como de gallina blanca. Perquè, és clar, aquí hi ha un tema, el tema del sexe. Vosaltres no heu follat amb, unes, amb uns llençols de bola de drac rodejats de 150 Funko Pops clavant-vos la mirada al cul, saps? I amb un tio sobre dient-te allarga't oh, bastó màgic! Estàs flotant el núvol Quinton, eh? Vine, que farem fusió! Bueno, bueno, tu posa el clítoris allà al radar aquell de les boles, a veure si pita i el trobes. És clar, Llavors, aquí, aquí hi ha un tema que és el tema de les fantasies sexuals. Jo no sé si en teniu de fantasies sexuals, imagino que sí. No me les expliqueu, vull dormir aquesta nit. Vale? Però, és clar, el típic, no ho sé, que em ve al cap ara és d'infermera sexy, no? En plan, doctor, posa'm una injecció. O de policia. Oh, senyor agent, he estat molt dolenta. No, okay, si m'apureu, jo què sé, de catwoman allà amb, amb el, amb, amb el, fuet, no allà, x, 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 x. No, jo he hagut de vestir-me de Shizuka. De Shizuka, en sèrio? Que ell es va vestir, es va vestir de, de Doraemon. De puto gat còsmic de color blau. Busca, busca la butxaca màgica. Que farem el casquet volador. Sèrio? A més a més, aquella nit va tenir un gatillazo, saps? És que el vaig haver de consolar, sobretot li vaig haver de dir «Joder, tio, no ploris, no siguis novita, hòstia!». <laughs> és que quan, quan està jugant, és que, és, que, és que no em fa ni puto cas. És que ja em puc passejar amb pilotes per davant seu, que com no vagi vestida d'aquest avatar del Fortnite i te li foti un ball d'aquells del Fortnite, ni mira. L'altre dia jo vaig pensar, dic no, ja portava molts dies que... Dic no, no pot ser això. Jo em vaig posar la lenteria fina, nena. Sabeu d'aquella, d'aquella que és tan prima de fil, que quan et baixen a baix no saben si menjar-te'l o treure los, los paluegos, allò que diuen? Doncs d'aquesta, d'aquesta que tu només et poses per les ocasions especials, perquè pica. Tu per anar al Mercadona i a treballar no te la poses, doncs jo me la vaig posar. Jo vaig agafar, jo dic que avui és la meva, jo que em vesteixo, amb la meva lenceria fina, em foto el mando de la play aquí i dic que avui és la meva. Avui pillo, nena, avui pillo, però vamos, m'acosto cap allà. Ei, va, vine, que fem unes partides. I em deixa anar. Aquí no, que me'l desconfigures! Vosaltres us imagineu si el món el governessin els friquis? Ojo oh, què pot passar això, si està governant en Sánchez. Imagineu-se, no votarien dretes o esquerres, serien de Fortnite o Call of Duty. El ministre de Sanitat no seria aquesta noia, bueno, no sé com es diu, Mònica, no sé, no entenc de política, seria el doctor Slump tu trairies al ministeri, ja està aquí, ja arriba l'Arelé. La, la, la. Nens, has vist? Hi haurien allò, zones de caça privada per Pokémons. Els hotels costarien 100 dòlars for El pernil no seria, seria no tacos, perquè ja no el tallarien en lonxes. Vale, que tens una mica eh? Però, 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 la gent que se'n va de vacances a Mallorca, Son Banya o Son Cervera, aniria a Son Goku i a Son Gohan. Tu no agafaries un taxi, cridaries un núvol Quinton, no? I en comptes d'anar-te'n a tirar monedes a la Fontana de Trevi per demanar desitjos, que carai, tu aniries a buscar boles de drac i invocaries el drac Sharon per demanar el que tu volguessis. Soc Jessica Criado, moltes gràcies! Fort aplaudiment. Fort aplaudiment per la Jessica Criado, qui en breu rebrà una denúncia del meu advocat per destrossar-me la infància. Ja crec que no podré mai jugar a Pokémons o tornar a veure el Goku a llargat bastó. Si això m'ha arribat molt endins i no de la manera que m'agrada. Però és igual. Um, amb el següent concursant arribarem a la meitat del concurs i farem una pausa, que potser teniu set i voleu anar a fer un pipi. Jo no era partidari de la pausa perquè... traumes. O sigui, l'última vegada que li vaig dir a ma mare que havia fet una pausa a la feina és com no li vaig dir que m'havien acomiadat. I l'última vegada que vaig fer una pausa per cafè, els hi vaig dir als companys, hacemos un break para coffee? I em van dir, ok, boomer, vaig dir. Va, i l'última vegada que vaig fer una pausa follant, el meu ex va anar a fumar i no va tornar. Així que, no sé. Per tant, de cardar malament, el següent concursant... No, o sí. sigui... A veure, perdó. Uh, que jo no sé si carda bé o no... O... Però bueno, el que segur que fa bé és monòlegs. Per tant, un fort aplaudiment pel Roger Vila! <t 'anarà> bueno, bueno, bueno. Bona nit, bona nit, Cardedeu. Soc el Roger Vilà, estic molt content d'estar aquí, al Tarambana, un lloc, bueno, d'aspecte industrial, que és un eufemisme de dir no teníem diners per acabar-ho, hem deixat els tubs de ventilació a l'aire, d'acord? Com, com la independència de Catalunya, no teníem temps, ni diners, ni ganes d'acabar-ho, no?, una miqueta. En, aleshores, us volia preguntar com esteu, esteu bé? Sí! sí. Com estic jo? he preguntat. Val, mira, us ho explicaré. Jo estic regulint, val? dir, jo estic regulint perquè fa, fa un parell de mesos em van operar del genoll dret, del, del lligament creuat. Però és que fa dos anys ja m'havien operat de l'esquerra. Aleshores, jo el meu genoll dret ara l'he batejat com el genoll jueu, perquè abans era el boi, i ara és el dolent. Val? Aleshores... aleshores, bé, a part d'això tinc, tinc una altra, una altra patologia, d'acord? Que, que es diu una immunodeficiència, jo el tema de la deficiència ja m'ho imaginava perquè tinc família llunyana a Llinàs, val? Aleshores... Eh, hi ha gent... Eh, què em preguntes? Que, que, que és una immunodeficiència? Em va molt bé aquesta pregunta, bé, t'ho explicaré ara a continuació. Val? Una immunodeficiència vindria a ser com si les meves defenses estiguessin fent una becaina permanent, com si fossin andaluses les meves defenses, val? i treballen, treballen menys que, que, que funcionari, les meves defenses, i això el que, el que comporta és que jo hagi d'anar a fer un tractament cada tres setmanes a Vall d'Hebron Hospital de Dia, on em xuten unes defenses externes d'un altre ésser humà. Externes i d'un altre ésser humà, com el nadó d'Anna Obregón, val? i Sí, i però el que passa és que en Obregón va agafar l'opció de pago i li van donar tot el, tot el nen, en lloc de les defenses només. Aleshores, <laughs> aleshores eh, eh, el que vol dir això és que, tinc, que la meva vida depèn en tota condició d'aquest tractament, però hi ha més gent que li passa això. Al cantant de Buos, per exemple, li passa, bé, ell depèn d'un tractament també periòdic, diari en aquest cas, que és de marihuana i cocaïna, val? en aquest cas Té mal aspecte, no?, el cantant de bus. Té tan, té tan mal aspecte que no se'l menjarien ni a la Sociedad de la Nieve, no? Dirien, en plan, che, t'ha passat, no teo comas, no teo comas. La veritat, és, seria una, una cosa així. Seguim, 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 seguim. No? Els aplaudiments després per guanyar el premi, vale? després es acumuleu tots després. Doncs això l'heu vist a la Sociedad de la Nieve, vosaltres o no? Sí, us ha agradat? Sí. sí. A mi em va deixar fred? Val? No, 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 no em va deixar fred, aquesta broma no s'aplaudeix. El que passa a la societat de neve, jo vaig pensar, bueno, potser no t'ha impressionat tant, Roger, perquè jo quan anava a primer d'ESO, un dia estava veient la Riera, al sofà amb ma mare, val? i aleshores va sortir el cas d'una noia que perdia un nen. Però, però no el perdia en plan com, com espera una lentia o el centre comercial, no, el perdia més bé doncs, doncs que sortia sense piles al nen, vale? que sortia d'element de, de la ment de, decoratiu merament el nen. Vale? Aleshores, aquesta noia perdia el nen i tal, i ma mare va trobar el precís moment per dir-me tu saps que ets in vitro i que anaves amb dos més? Clar, jo no sé si teniu... No sé si teniu la sort de tenir una mare amb una intel·ligència emocional tan gran com la meva, val? Però, però vosaltres ho perdeu, si no, jo a continuació vaig pensar de seguida bueno, és que aquests dos més els ha passat alguna cosa. Si han desaparegut, algú els ha d'haver fet alguna cosa, i si estava mala panxa ma mare, només puc haver sigut jo. I per tant vol dir que, que me'ls he menjat. Val? Que, que tècnicament el que diuen és que els absorbeixes, val? però a la pràctica és com el mateix però sense mastegar. Val? Aleshores, aleshores, perquè no tens dents, bàsicament, si no mastegaries. Aleshores, eh, aleshores ma, eh, li dir, jo el que li vaig dir a ma mare en aquell moment va ser en plan, bueno, i, i el, i el Pau? El, el Pau és el meu germà viu, vale? Aleshores, em, em va dir, no, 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 el Pau és normal. Clar. El pau, el pau normal. Normal, aquest adjectiu de normal costa molt. Costa en concret 37 sessions de psicòloga, val? Aleshores, almenys he pensat tinc sort de poder anar, de poder anar a psicòloga, explicar-li les meves merdes, perquè hi ha gent que no està a temps d'explicar les seves coses a la psicòloga. Per exemple, l'experella Rosa Peral no, no va estar a temps d'explicar les seves coses a la seva psicòloga. L'experella, quan dic experella, vull dir el, el que està amb els meus germans, l'ex parella. L'altre deu pensar, bueno, pues mira, dentro de lo malo, mala suerte... Què que dius? Que, que per què parla en castellà? Perquè és feixista? Ai, policia, feixista no, policia, val? Aleshores, eh, el que eh, l'experiència Rosa Peral deu pensar, pues mala suerte, dentro de lo malo no está tan mal, no? Però mala suerte, realment, mala suerte és Rosa Peral. Rosa Peral és la persona més punky de, de Catalunya, jo crec. Rosa Peral s'ha baixat un policia i ha inhabilitat a dos en un sol moviment, val? Rosa Peral, Déu du tatuat aquí el braç, a cap, aquí 1312, d'acord? Rosa Peral és una infiltrada de la CUP, Rosa Peral. No ens en donem compte, està destruint el sistema des de dintre. És una, és una heroïna, Rosa Peral. Vale? Estem aquí tots fotent la buia per el, el documental de Netflix. Home, ens ho van vendre merda. Rosa Peral, per favor. Aleshores, eh, també mala sort haver-te d'enrotllar amb un tio que es diu Albert i es fa dir Albert, no? Tremendo gilipollas. Vull dir... A mi em, donar, em, tallaria tot el morbo, és a dir, que tampoc estic jo com per, com per triar, vale? la veritat. Vosaltres teniu la sort de follar molt, folleu molt, no? Sí, folleu molt, perquè ja s'han dit un sí, algun flipar, bueno. <laughs> molt bé, molt bé, molt bé. Aquesta és l'actitud, aquesta és l'actitud. A veure, vosaltres que esteu aquí encara, jo, jo ho entenc, perquè vull dir, heu sortit a fer una mica de vida social, fareu una copeta de vi, pim-pam, després marxareu a casa amb el vostre cosí. No, cosí no, Cardedeu, eh? Cosí no, que, que ens coneixem, no, no. Però, però penseu un moment amb la gent que està, amb la gent que està a casa, gent que esteu a casa, esteu mirant televisió de Cardedeu, vale? potser no és el millor preludi per fer un polvo, televisió de Cardedeu, està molt bé, però televisió de Cardedeu, una pizza a casa, Terradellas, Coca-Cola, Mercadia, no, no és el millor preludi, jo tampoc sóc el millor preludi per, per fer un polvo, la veritat. Aleshores, jo us donaré igualment un tip, tant si fulleu molt com si no, vale? perquè a mi fa... Eh, se'm va acabar eh, una caixa de 12 condons que tenia a casa fa poc, fa 6 mesos, val? I, i aleshores vaig dir, bueno, doncs haurem de comprar una altra per si de cas. Val? I aleshores vaig entrar a Amazon i tal, i up, vaig trobar un pack de, de 144 condons. I clar, me la vaig mirar, li vaig dir, jo no ho veig clar, em va dir, Roger, has de confiar en tu, perquè si tu no confies en tu mateix, qui, qui confiarà en tu? Li vaig dir, jo segueixo sense veure-ho clar. Em va dir, però mira el preu. Vaig aixecar la vista i vaig veure, hòstia... 42 euros, un paquet de 144 condons, està molt bé, vaig dir, està, està superbé de preu. I vaig dir, a veure, amb molt males, vull dir, traurem com al mínim la meitat de profit, ja, ja surt a compte no, d'això, perquè jo vaig fer uns, uns càlculs així, així ràpids i vaig pensar, hòstia, jo si, si em, eh, eh, amb la caixa 144 condons, cada condó et surt 29 cèntims. Amb la caixa de 12 condons, us surt gairebé a 76 cèntims el, condó. És que és caríssim, és caríssim fer un polvo. Tots, tots ho devem pensar, això, abans de follar, no? No sóc l'únic, suposo. Aleshores, és, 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 tan... Sí, no? És molt car fer un polvo, és caríssim. Jo penso, és que si comprés caixes de 12, el, el, és a dir, i sumés tot el que m'he gastat follant aquest any, és que em podria comprar, jo què sé, em podria comprar un paquet de donetes nevaditos, per exemple, o una... No? És una miqueta el valor que, que donaria això, no? Dos i mitja o així. Aleshores, eh, aleshores va, vaig dir-li, bueno, però a veure un moment, estàs, estàs segura? Em va dir, no t'ho penis tant. Li vaig dir, serà pensis. Em va dir, és un joc de paraules. I em va dir, ja veuràs com a Cardedeu, a Cardedeu l'entenen, ja veuràs. Aleshores... No són de llinars, a Cardedeu. Aleshores, va, eh, vaig dir, bueno, pues som-hi, Amazon, ta-ta-ta, anem a fer la compra, no? entrem, tiquití, i et diu Amazon, eh, espera un moment, un moment, un moment. Abans de fer la compra, fixa-t'hi que et surt un euro més barat el paquet si fas una compra recurrente. I jo vaig veure Amazon. Això és una mica una vacil·lada, no? Compra recurrente aquí. Però és que diu, pues espera, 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 un moment es que la compra recurrente massa habitual per a este producto és cada 6 mesos, cada 6 mesos, eh? Cada 6 mesos un paquet de 144 condons. És que ni Michael Jackson s'ho passava tan bé. Però aleshores jo vaig dir, bueno, a veure, ho fem, endavant i tal. I, atenció, perquè han passat 6 mesos, ja estic a punt d'acabar la primera caixa. Vamos! Perquè, perquè estic venent els condons per Wallapop, vale? Per... Bueno, no vull que, que Amazon pensi que folli, follo poc, perquè a part de la immunodeficiència, del genoll, tinc una altra patologia, que només tenim els homes cis hetero, que es diu masculinitat fràgil, val? Aleshores, eh, aleshores estic intentant vendre's per Wallapop, els, els, meus bolos i, i de més. I, I bé, que sapigueu que faig envios, envios nacionals a tota la península, val? Balears i Canàries també, però amb efecte retardant a Canàries. ¿vale? Vinga, moltes gràcies. Fins aquí el meu monòleg. Fort aplaudiment. Abans, abans de fer la pausa, eh, hi ha gent a l'equip que és de llinars, vigila ara quan surtis. I a la gent que està al públic, els condons caduquen, d'acord? No... El que sí que ara farem una pausa de 5 minuts, podeu anar a prendre alguna cosa. Jo sí que us demanaria que aprofiteu a reajustar el rellotge de la zona vermella si teniu aparcat, que la multa no és cap broma, i tornem, que em queden 4 concursants i molts traumes que explicar. Eh? Així que 5 minutets i fins ara. Eh, ja estem aquí una altra vegada, ja sabeu, eh 5 minuts a Cardedeu són 10 minuts per la resta del món. A Cardedeu sempre fem tard, no passa res. Ah, són exactament, us ho diré, les 9 i estem a punt, o sigui, un quart de 10, estem apuntant que sigui un quart de 10. Seguim aquí en el zona vermella, el concurs de monòlegs de televisió de Cardedeu i en el menú d'avui tocava rostir una mica a Televisió de Cardedeu. Sabíeu que Televisió de Cardedeu és la primera televisió en català? I Televisió de Cardedeu és la primera televisió local. I Televisió de Cardedeu és la primera per la cua en número de socis. Sisplau, apunteu-vos, que no us ho hem dit mai. Televisió de Cardedeu eh, té tants i tants espectadors com gent ens truca quan cau l'emissió. Cap, Ara mateix podríem estar no amatent. He sortit per veure i comprovar-ho, sí, però podríem no estar amatent. Televisió de Cardedeu és tan igual, tan igual, tan igual que Inditex que es podria dir que hem, conviat, hem copiat el model de negoci. Tenim una nau a les afores, tenim molta gent jove, explotada, sense cobrar. Nosaltres els diem col·laboradors. Són pocs, apunteu-vos. Televisió de Cardedeu, bueno, més que Televisió de Cardedeu, la seva graella de programes és com un castell de nou amb folre i manilles, cau pel seu propi pes. La programació de Televisió de Cardedeu és com l'oli d'una xurreria, fa pudor a refregit. A la Televisió de Cardedeu som tan poca gent, tan poca gent... Perdoneu, era una afirmació, ja està. El que sí, ara ens toca és rebre el sisè concursant d'aquesta nit. Un fort, un fort, fort, fort aplaudiment per en Jordi. Bueno. Ah, molt bona nit a tots, a tots i totes. Jo sóc el Jorbil. El Jorbil ah, Jor no és el meu nom real, és el... És el com artístic el meu nom real és Jordi Vilabella Rius. Uh, vinc, vinc de Màlaga uh, fa dos mesos de que uh, uh, uh. m'heu pillat bandarres. No? no sóc de Màlaga sóc d'un petit poble d'allà del Bacete. Hi uh, ha bueno, ja, ja, prou no podríem començar una mica. Bueno. Eh, re, eh, estic molt, molt content d'estar aquí. Uh, en el, en el, per molt que el Lluís digués que no que no hi ha gent Joder, jo almenys deixem saludar o la mama no una, una mica uh, espero que m'estigui veient i, i res molt content d'estar aquí a cara de Déu toca fer una mica Caliu de Cardedeu, també he fet els deures, com els altres còmics, i he anat a Wikipedia. I uh, no hi ha molta informació, també us he de dir, simplement Wikipedia posava que, que era d'un de, municipi del Vallès Oriental, jo soc de la Terrassa, del, del Vallès Bo, i... Uh, no, jo també odio el Vallès Occidental, no passa res. Uh, I ell, també hi havia una altra informació, que és que té molt bones vistes al Montseny. Vull dir, aquestes dues informacions. Llavors he dit, això està clar, dir, he, he, he anat a consultar una altra enciclopèdia molt més completa i avançada i actualitzada, i he dit, mama, um, vaig actuar a Cardedeu, la, la mateixa que he saludat abans. Us en recordeu? O sea, em podia tenir dos mares. I aquesta agressivitat, de cop i volta. Bueno, llavors, uh, um, el, el, el tema és que li he dit, vaig actuar a Cardedeu, i ma mare doncs, em diu, amb el seu cigarro Ducados, fuma Ducados... Només la mare que tinc, no tinc dos, eh? No, algú pensant, no? La dels Ducados. Ah... Uh, ja està, ja prou. <siccant> el li he dit... Uh, vaig a tocar a i em diu... Uh, a a Cardedeu um, uh, és on estiuejaven els pijos de Barcelona. M'ha dit això, i arrel d'això va venir molta gent uh, de Barcelona i pues, ja és gent de bona casa, gent de bona família... Però jo he arribat aquí i... No, home, no feu pinta de, de bona casa. bueno, tu... No, És, una... és broma, és broma, per l'amor de Déu. Què passa? Uh, llavors, bueno, tot això era una introducció que havia preparat perquè Déu. No era monòleg. O sigui, el monòleg començaria ara ja. O sigui, seria... Ara ja és monòleg. Això ja és monòleg. Ho, ho noteu o no? Es nota, eh? <laughs> bueno, doncs pues, uh, sóc el, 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 el Jorville, uh, Jorvil no és el meu nom real, és man... ah, això és d'abans. Uh, Eh, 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 Sóc arquitecte, així o, o, no, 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 potser no ho sembla, però he fet el, el procés lògic de, laboral de l'arquitecte, que és estudiar arquitectura, he acabat la llarga carrera d'arquitectura, he treballat en un despatx d'arquitectura i he deixat arquitectura, procés lògic de l'arquitecte, com he dit. Però, ojo, ser arquitecte tenia coses bones, eh? o sigui, vam, es veu que algunes noies ho trobaven sexy. I me'n recordo una, una cita de, de, que vaig tenir, una cita, va dir, ai, Jordi, he vist que ets arquitecte explica'm més sobre el teu treball. I jo, i tant, nena. Diu, mira, ara estem fent una reforma un pàrquing de Martorell. I estem canviant el revestiment de sostres i parets que s'han podrit per la humitat i el mo. I ho estem adaptant tota la nova normativa contra incendis del decret 513 barra 28, nena. De fet, el tinc descarregat aquí al mòbil, el vols veure? El vols veure? I allò, hòstia, sí, el decret d'aquest que has dit, folla'm el cul aquí mateix. No va passar això mai. Jo li vaig explicar i, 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 pues, doncs, evidentment es va quedar com en doncs, ja no va preguntar mai més sobre la meva feina. Puto Hollywood, que té culpa Hollywood, les pel·lis de Hollywood, que sempre l'arquitecte està a casa seva, en una casa de sostres alts, a, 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 amb vistes al centre del parc, amb, sense samarreta i amb abdominals, fent plànols en paper, a, el 2024. I, i, i jo estava a la meditació amb la persiana baixada, encorbat amb l'ordinador i amb clínex a l'escritori utilitzats. D'haver-me mocat. Mocat i masturbat a la vegada. Per favor, quina imatge, això talleu, això no vull que vegi ma mare. Tio, mocar-se i masturbar-se? Avui ho provaré. Bueno, què més tenim? Sí, bueno, doncs pues això. Hòstia, parlant de cites, uh, eh, eh, arquetes ara cites, jo aquí a Cardedeu vaig tenir una cita de Tinder i vam acabar en un hotel d'aquí, de, de, la carretera. Te'n recordes? I... I, bueno, això, les cites, no? Bueno, com, com veieu, pues, doncs tinc una mica de... de, de... Jo, jo, penso molt les coses, no sé si us heu donat compte. Bueno, analitzo molt, sobre... sobreanalitzo, bueno, molt. Què passa? Que això les cites pues, doncs és una putada. Perquè, clar, jo no dis, això fa que no disfrutis. Jo, per exemple, jo començo, doncs estem en una cita, no? ens fem el primer, els primers petons, no? que són així, els doncs, petons més llargs i tal, i jo arriba un punt que jo estic pensant, portem un rato fent-nos el petó, i mentre estem fent el petó penso, jo per mi ja estaria. Jo pararia. Llavors penso, però clar, i si paro i ella s'ho pren com un rebuig? O, i si ella també està pensant el mateix, que ja s'ha acabat de, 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 ja està cansada i no ho fa perquè tal? O, i si no estic fent els petons bé? Perquè li, estic, li estaré punxant amb aquesta merda de bigoti que porto? I, perquè clar, com deu ser fer un petó a, a un tio amb bigoti? Perquè el monitor del campus d'estiu de quan era petit no compta perquè no tenia bigoti. I co començo a pensar coses d'aquestes i fa que no disfruti, no? I... i i, i, hòstia, i després, bueno, passem al següent nivell, no? passem al tema del sexe, això també talleu, mama, no ho escoltis, i és doncs, que jo començo també, doncs, estem allà en, en, en l'acte i començo, hòstia, li estarà agradant, ho estaré fent bé, m'estarà agradant a mi, perquè potser a mi no està agradant, però estic fent veure que m'està agradant, per, perquè, per no fer-li mal a ella, perquè jo sempre m'oblido una mica dels demés i, de mi i vull que els de més disfrutin. I, hòstia, tinc el modo aleatorio de, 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 Spotify posat, aviam si sonarà l'himne comunista. El, el tinc guardat per qüestions personals. I, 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 total, començo a pensar aquestes coses, i al final, pues, soldado caído, no? Hòstia, i, i després, pues, la, la típica ratllada, no?, de després, uh, de, hòstia, eh, que no et poso. I jo, no, no, sí, sí, al contrari, em passa quan la tia m'agrada, bla, bla, bla. I, i jo me'n vaig a casa ratllat. Hòstia, tindré el cervell fregit de tanta pornografia, de que només m'excitarà una Big Black Cock i un Glory Hall? Ha rigut qui ho ha entès, aquí, eh? Si no busqueu a Google, ja ho veureu. al bueno, uh, el, el, el Roger, ara hi ja veu una part més calmada del monòleg, m'he de calmar, uh, uh, de fet, el, el bigoti, l'altre dia em va dir un, un, un amic meu, còmic, em diu, diu, sembles el Freddy Mercury català. <laughs> jo li dic, que original, no? Només perquè els dos tenim sida, a bigoti. <laughs> Sempre m'equivoco oh. yes. aquí. Bueno, el tema és que, uh, això, um, el, el meu amic, el, el Roger, que ha actuat abans, uh, aquell una mica hippie, no? Uh, uh, ah, ah, només riu ell. Uh, ens coneixem i li puc fotre canya i com que em toca després d'ell em puc ficar amb ell. Eh? Uh, ha parlat de condons. Jo tinc una proposta per Durex, per uh, la marca Durex, sabeu quina és? Uh, uh, que, que s'estan equivocant. S'estan equivocant amb, el màrqueting, els anuncis de Durex, l'altre dia ja estava veient un, i, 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 o sigui, surt una parella fent-ho amb Durex que s'eleva volant al cel, llums blaves de colors... X -x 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 tothom sap, o sigui, tothom sap que és millor fer-ho sense condó, i a mi no m'ha passat això de, de lavar me al cel ni fent-ho sense condó. <sí> llavors, proposta de Durex. El jo els he, una, una, bueno, els he enviat una proposta que és el logo de Durex, llavors amb musiqueta d'ascensor, pues, imatges d'ETS, de, de, de genitals infectats. Oh! Ja veureu com, com a, a les ventes pujarien. Oh! bueno, sé que potser és una mica fort això. Llavors tinc una altra proposta que és el logo de Durex i... O sigui, a final la gent, per què utilitza condons? Joder, per evitar ETS, Enfermedades de Dismissió Sexual, i, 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 i embarassos no desitjats. Doncs pues, l'altra opció és el logo de Durex i una foto d'un mosso d'esquadra o un guàrdia urbà, no? En plan, si no vols tenir un embaràs no desitjat i que es converteixi... Home... Per favor. Mira, a, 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 perdoneu, o sigui, m'he passat, o sigui, els policies són, són necessaris, si no, on acudiríem quan se'ns caduqués el DNI? Bueno, no vull preguntar si hi ha un policia aquí. Si hi si és, a, a, quan sortim a fora, què, què prefereixes, així o així? Bueno. El xiste el el original era amb una foto d'un venedor de Tecnocassa, però vaig decidir no, no, no posar-ho. Ah, ja per acabar, Eh, um, jo soc de, ho he dit abans, soc de sota Terrassa. Terrassa té una peculiaritat i és que um, si tu ets d'allà no, no fa falta viatjar, m'explico. I és que si tu puges a un edifici de moltes plantes a l'hora de, de dinar, o si sigui, tu puges al primer pis i un l'hora dius, mm, fa-ho menjar, a menjar oriental i et transporta a Xina, i viatges a Xina. Segon pis dius, mm, fa-ho empanades i assado i et transporta a Sud-amèrica. Tercer pis dius, fa-ho a peixes i a i et transporta al Marroc. Quart pis dius, mmm, fa olor peixes de Cuscus i et transporta a Marroc. Cinquè pis dius, fa olor de Cuscus i et transporta a Marroc. Sisè pis... Són 15 plantes, eh, puc... Home, ja, ja heu pillat la brometa, ha, ha. De fet, hi ha, hi ha una frase que, que diem molt a Terrassa, que, que és... Marbara haifala khalauku. No, aquest xiste, o sigui, està provat davant d'amics que tinc marroquins i els hi va encantar i els hi va flipar. I no es van ofendre. Si us ho fareu, és problema vostre. Bona nit i moltes gràcies. El <tots> got d'aigua necessari uh, diu que ve de Terrassa, jo diria que ve de Miami no? o de qualsevol de les pel·lícules porno dels 80 que m'agrada mirar. I quan un connecta amb un monòleg és perquè alguna frase li ha agradat. En el meu cas, aquella de folla amb el cul, m'ha arribat molt. M'ha arribat molt. Parlant de folla amb el cul. No vull ser pare. No vull ser pare perquè veig els meus amics i els veig demacrats, amb les ulleres fins aquí baix, taques per totes bandes, com jo, però el meu és un estil, és una decisió pròpia, saps? Vull dir, ells són pels nens. I és que la quantitat de fills ideal per una parella és zero. zero. I ja quan entenen un, entenen el segon. perquè aquesta cosa de Ai, que no estigui sol... M'expliqueu quin fill voldria repartir-se l'herència dels seus pares amb un germà? Però bueno, la meva amiga Natàlia eh, va tenir una filla, i, passades les 40 dies, les dones s'han de què parlo, eh, ens crida i ens diu, ja podeu venir a casa, que ja estic tranquil·la. A més, em fa il·lusió. I tots, oh, bé, coneixerem a la nena. I quan arribem ens fa, sorpresa, estem embarassats, ha estat fortuit, fortuit, filla de puta. Que ja saps com va, posa't un condó. Mira, jo, de debò, amb aquesta cosa d'estar sol, que no estiguin sols... El millor és estar a casa, eh? corrucadet, al sofà, amb la manta, mirant alguna plataforma d'aquestes, o Televisió de Cardedeu, molt recomanable, i d'això que estàs molt còmode, et gires i veus que no hi ha ningú. Doncs això, a qui sí que voldreu tenir al costat del vostre sofà o el que sigui a través de Televisió de Cardedeu és el nostre següent concursant. Un fort aplaudiment per l'Aleix Cabarroca! Aplaudiments. Oh. companys. Val. Bueno, jo és la, és la, primera vegada que vinc a Cardedeu, voluntàriament. Val? No, abans sempre agafava el mitja distància i sempre s'espatllava aquí. Val? I bueno, ara agafo l'AVE i per sort no s'espatlla aquí. Val? Ja estic a Barcelona quan s'espatlla, d'acord? Llavors, um, bueno, els de Cardedeu sempre fardeu molt, rotllo, estem super ben ubicats, estem aquí com al centre... No sé, nois, esteu a 50 quilòmetres de Girona i a 50 km del metro, relativament ben ubicats. ¿vale? D'acord? Uh, no, explico tot això perquè jo no conec ningú de Cardedeu, només conec dues persones. Una és una noia que em cau superbé i l'altra és Juliana Canet. ¿vale? Uh, <tots> està bé. Tot i que sembli que no, estic supercontent d'estar aquí. ¿vale? Estic supercontent d'estar aquí, en aquest concurs de monòlegs. El que no sé és qui votarà des de casa, perquè o sigui, tota l'audiència és aquí, no? <tots> Llavors, crec que quedarà zero aquesta part, però no passa res. Bueno, Televisió de Cardedeu, sé que teniu un problema, sé que us queixeu que TV3 us va copiar Eufòria, per això us heu copiat el Zona Franca. Val? <laughs> És una guerra de tu a tu, un contra un, teniu les de perdre, però no, no passa res. Bueno, aquestes alçades potser ja haureu notat que no sóc de Barcelona, val? Sé parlar en català, d'acord? Sé fer les neutres, posar pronoms febles i tal. Jo, en realitat, sóc de la comarca de la selva. I dic comarca de la selva, no dic les baixes guilleries. A mi no em cal amagar que sóc del Vallès, m'entens o no? Soc de la comarca de la selva. Que la comarca de la selva no és la Toscana, eh, vale. Però el Baix Montseny tampoc, no me jodes. El poble més maco que teniu és la Roca Village, de lluny. Està bé, bueno, possiblement és l'únic poble de Catalunya on el diumenge a la tarda pots parlar amb algú. Val? La gent passejant. jo sóc de poble, eh? o sigui, ho dic superorgullós. Val? O sigui, jo estic orgullós de ser de poble. He viscut a Barcelona, Vull dir, sé el que és un kebab. Val? Soc les de Camputada, saps? Vull dir, jo sé agafar el metro, vale? Eh? però estic orgullós de ser de poble, estic orgullós. Dic, que penso que el foraster ha fet molt de mal a la gent de poble. Ara esteu pensant, no sé, si a Encartadeu és poble, ciutat, sou poble, tio. Sou poble. He parcat aquí davant, saps? Sou poble. Bé, bueno, jo estic molt orgullós de ser de poble amb el que us deia, però sí que crec que el foraster ha fet molt de mal, no? Perquè ha donat com una imatge bucòlica dels pobles i ara tothom es pensa que la gent de poble ens coneixem tots i som mig tontos i no ens coneixem tots, val? Jo sóc d'un poble petit, eh? Sóc d'un poble que es diu Vilubí d'Unyà. Potser us sona de la cançó de la ràdio? Vilubí d'Ubí? Vilubí d'Unyà? No? Potser sí, vale. No, eh? potser també us pot sonar per una altra cosa. Vull dir, sou pobres, no? Coneixeu Ryanair? Sou pobres com una rata? Sí, val. Doncs a Vilobí tenim un aeroport. Què teniu a Cardedeu? Tinc el dubte, no sé si aneu a Ryanair Barcelona o a Ryanair Vilobí. I que <laughs> ho sabeu, eh? M'he parat a Vilobí. Bueno, no passa res. No passa res. Uh, us podria explicar més coses del meu poble, però saps què passa? Que no m'he presentat. M'han presentat, però no se'n recordeu. ¿vale? Jo em dic Aleix Cabarroques. ¿vale? Podria ser molt pitjor. ¿vale? El meu germà es diu Pau Cabarroques, tècnicament Pablo Picapiedra. Carlos. En aquest sentit, he sortit guanyant, he sortit guanyant. O sigui, jo em dedico als monòlegs per diversificar una mica els fracassos, però allà vaig sortir guanyant, d'acord? ¿vale? Llavors, bueno, potser no ho sembla, però tinc 41 anys, d'acord? ¿vale? La meva parella diu que tu com un nen, que vesteixo com un adolescent i que follo com un avi. Jo li dic gràcies quan me diu això. No tinc clar si, si és positiu o no. El tema és que em diu això. Val? Llavors, la meva parella és còmica i ha actuat aquesta nit. No us diré qui és. M'ho heu d'endevinar pel seu estat d'ànim, la derrota moral, no us diré qui és. No, el tema és que hem estat pares fa un temps, hem estat pares fa un any. És una experiència que us recomano, ser pares i el suïcidi, les dues, d'acord? ¿vale? O sigui, recomano les dues. Estan a la part, estan a la part. No, el que passa que quan ets pare, o sigui, penses en moltes coses, no? Et fa donar com moltes... Penso molt en Eduard Farelo, no sé. Em... En... Venen com moltes coses al cap. El que passa és que ningú vol escoltar, vale? sobretot la gent que no es para, diu, no, no et volem escoltar, però no. Per exemple, l'altre dia a la guarderia em van dir que per cada nen que s'apuntés a nom meu em farien un descompte, jo penso que és com una estafa piramidal. Quants nens puc portar? Quants punts puc acumular? On acumuleu els nens? Coses que no puc expressar. També és veritat que la, la profe dels, dels petits és tiktoker. Sospito que la dels grans és... Té un olifants. O sigui, que és com per... <laughs> Està com escalat, això, no? Està com escalat. No, però sí, tens, tens putadetes. La veritat és que quan, que quan ets pare, una de les coses que no pots fer és, és sortir amb la teva parella, no? Perquè és com... O surt ella o, o surt ella, vale? Hi no, ha potser... ja com terme mig, no? Perquè algú s'ha de quedar la nena i... Bueno, a mi no m'agrada abusar dels avis, val? O sigui, no en el sentit eclesiàstic d'abusar, o sigui... no no m'agrada abusar dels avis, però de tant en tant agafem i tu, que facin de cangur, no? Facin de cangur. I avui hem pensat, ostres, va, anem una nit de comèdia, vale, que és a Cardedeu, bueno, ok, però podem, podem anar a sopar, podem sortir, no sé, som a temps de tornar i veure el col·lapse, però és igual, podem, podem, podem anar de festa i hem pensat, què coi, tio, que es quedi la nena als avis, als sogres, als sogres, millor, als sogres. I l'hem deixat amb els sogres, i no sé, i què pot passar? O sigui, el pitjor que pot passar que és que, la facin del Consell de la República. De fet, jo porto el mòbil i el porto un volum perquè penso, si passa alguna cosa super greu, el meu sogre m'avisarà pel xat del Facebook, segurament, val? Llavors porto el mòbil com, com activat. No, la veritat és que els nostres pares estan jubilats però no són ancians, val? O sigui, estan en una edat complicada, estan en una edat complicada. Jo dic que estan entre el Nordic Walking i el Zombie Walking. Sí? O sigui, el meu pare té sap fent el correu electrònic i tot això, l'únic que cada vegada que l'obra es fa un usuari nou... No passa res, tinc un Excel amb totes les contrasenyes i tots els correus del meu pare. Cada cop que compro un bitllet haig d'obrir l'Excel. En fi, Eh, uh, bueno, venint cap aquí, pensava molt en el divorci. Eh... Uh... No sé per què, val? però després he pensat que deixar-ho amb la parella és molt difícil. Estem d'acord o no? Quan et deixes amb una parella, quan ets gran no, perquè ja te la suda tot, però quan ets jove és complicat, quan comparteixes amics, comparteixes locals, és complicat, no? Perquè ho deixes i és com que la meitat dels amics es posicionen, no? Uns quants es posicionen amb tu, uns quants es posicionen amb ella. En el meu cas, uns quants es van posicionar a sobre d'ella, uns quants a sota, val? Que tòxic, això. passa res. Que tòxic. No, no, no. No passa res. No, però sí que és veritat, no? Després organitzen una calçotada i pensen els col·legues, ei, tio, fem un grup a part perquè, hòstia, si la convidem amb ella, l'Aleix no vindrà i es pot ratllar, fem un grup de WhatsApp a part, sense ell, responsabilitat efectiva, tal. Llavors arriba el dia, van tot borratxos i publiquen totes les fotos a Instagram. No passa res. I... Bueno, fins, a mi la... fins aquí la meva dinàmica. Moltes gràcies, Tele Cardedeu. Gràcies a tothom. Gràcies, Lluís. Fort aplaudiment. Gràcies. Jo ho escoltava i estava reflexionant eh, amb el monòleg. Em recordava la saga aquesta de llibres de fantasia d'una escriptora que es diu Terfa Rowling, que els hi van donant i traient punts a Gryffindor i tal, no? amb els family points. No sé com acabaran la nit aquests dos, però bé. Bueno. L'altre <laughs> dia, per cert, eh, jo sóc de Barcelona, eh, intento amagar el meu accent, eh, ha caigut una copa, premi. Eh, no passa res. El tema, Visca a Barcelona i el meu nòvio, que és de València, ha vingut a viure eh, i per fi li han donat la CatSalut, ja 100% català. Val? Ell no és que estigui malalt, eh, té coses, però no són medicables. Això ja és una altra història, no us preocupeu. El tema és que per activar la CatSalut has d'anar a parlar amb un funcionari. Això que ens presentem al CAP i li diu el funcionari, hola, sí, um, benvingut, li dona una targeta, diu, Aquí diu que vostè està a València. I li diu al meu nòvio, però estic aquí. I diu, sí, però no hi puc activar perquè diu que està a València. I el meu nòvio, però estic aquí. Sí, però li dic, un moment, podria escriure que en lloc de València està a Barcelona? I l'home diu, esclar, ho escriu. I diu, i ara? Diu, ara està a Barcelona, li activo. Llavors ens diu, ara que està activada, vol una visita? I dic, sí, sisplau, a l'oftalmòleg, però per vostè, gràcies. A qui segur no voleu perdre de vista aquesta nit i mai a la vida, tot i que sigui de lluny, és de la nostra següent concursant. Un fort aplaudiment per la Torron! Sí, he anat amb vosaltres a l'institut. Soc de Cardedeu, soc de sí, eh, adolescència a Cardedeu. Estic molt contenta de, de, venir aquí i de que no em conegui ningú. Fantàstic. Menys mal que la Leja ens ha dit que era el nou manga perquè per la camisa no ens ho havíem imaginat. Eh? Gràcies. Uh, jo vinc a parlar de mi, vale? Jo vinc a parlar de mi perquè... Primera, perquè estic molt decepcionada que el presentador sigui més graciós que molts de nosaltres. Això no es fa en un concurs! Ah, què és això? I segona, doncs perquè jo sóc una dona de 40 anys, soltera, que viu sola. Bueno, divorciada, que és pitjor. Bueno, a mi m'agrada. I saps què passa? Que al nostre col·lectiu fem una labor social... Sí. que és anar a casa dels nostres amics casats i amb fills i explicar-los com està el pati. Això ho fem tots. Sí, oi que sí? Llavors, ens anem distribuint i us anem explicant. Jo us ho faig així en conjunt perquè no doneu gaire pel sac. Vale? Estem cansades d'explicar-vos-ho. Cansades. Mireu, jo el pati, ara que tinc 41... Sí, és que me n'oblido, però ni... està, saps? Jo el pati me l'he trobat brut. La veritat. Fa temps que no se li fot un bon xorro d'aigua, d'aigua, d'aigua. Està brut, està ple de plantes. És un pati que està ja salvatge. Moltes... Pla... Quan dic plantes vull dir col·lectius, perquè tinc la mala costum de ser tero. Jo, jo ho he intentat, però tio no. Llavors, m'he trobat molta planta, saps? M'he trobat geranis. Geranis, els geranis, ja saps que el gerani te donen un esqueix, no? Geranis, el gerani no és teu, el gerani te donen un bocí, el geranis, és el de la parella oberta. És teu. tant tant tan, fa goig, però... No és teu. No és teu. M'he trobat també... M'he trobat trèvol, nen. Trèvol? Saps, saps el trèvol, no? El trèvol és una planta invasora. Tens trèvol en un test. Tots els testos amb trèvol. Tots els testos amb trèvol. Vinga, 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 vinga. Aquest és el del papiloma que no ho sap. O oh, sí? Vinga, trèvol allà, fill de puta. Anem mar herbicida, no se'n va. Eh, també hi ha, també saps què m'he trobat? El menta, tia. Menta. La menta és delicada de collons, eh? Mira-la, fa que sí. S'ha mort, carinyo, la menta. Clar, perquè ara vol aigua, ara no vol aigua. Ara vol sol, ara no vol sol, saps? Cosa. La menta és el tio sensible que dona molta feina però et deixa bon gust, saps? Allò, bueno, bueno, estic bé aquí, no? I cactus! <laughs> molt de cactus! Fua, tio, els cactus saps què passa? Que tu li fots molt de... Saps? T dius, jo vaig a cuidar aquest cactus. El regues, el fas, el mires i de cop i volta dius, collons, això estava produït per dins fa dos mesos i no me n'havia adonat. És el típic tio, doncs això, podrit per dins, que només vol punxar. Saps? Sí. Gràcies. Però, bueno, jo segueixo. Aquí la, la, la gent del meu col·lectiu, de l'associació de solteres empadernides, seguim tenint cites, saps? Seguim. Però per vosaltres per seguir explicant-vos-ho i que després arribeu a casa i us mireu a la vostra parella i digueu, ets un potos, nena, que fàcil. Ets fàcil, mira que, es, que bé que creixes i que, quin goig que fas, nena. Potos, eh? Això us ho direu a casa, la veritat, quan arriba. <laughs> Però jo segueixo. Voleu que us expliqui una de les meves últimes cites? Sí. Eh, mira, està superinteressat aquest senyor. És que veus, fem una labor social, realment. Escolta'm, doncs mira, saps què m'ha passat l'altre dia? Que vaig quedar amb un senyor i em diu, jo sóc real fooder. Dic, bueno, no et preocupis, això també se'n surt, saps? <laughs> Dic, no, no, que menjo tot... Clar, no, jo no t'ho explico, carinyo, t'ho explico. No, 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 no pateixis. Diu que menjo tot natural, saps? De l'hort a casa, de la ramaderia, saps? Vull dir, res processat, tot natural. I dic, ah, molt bé. Diu, mira, jo sóc real fooder i, i gràcies a l'alimentació, el semen en sap especialment bé. I goita. Guaita el tio, eh? És el cuiner, eh? saps? Vull dir, n'he de l'alefa, però fa molt bé perquè ha provat el plat abans que surti a taula, llavors està molt bé. Està molt bé, ha provat el plat. Un ah. bon diner. Ah. És el Lefant Adrià. Oh? Ah. Ai, de veritat, ja no saben què inventar-se, eh, perquè els hi... Ara no és una mamada, és una experiència culinària, saps? Vull dir... Que bé, que macos, tio. I saps què passa? Que jo crec que si, ha, si m'ho has de vendre així, no? Jo pensava, dic, si m'ho ha de vendre així, no? Amb un pla... No sé, corre, tu ens hem vist masterchef, no? Ara ja es verifica mal. Infusiones en romaní, fas una escuma, saps? Però tu mateix t'hi poses una càrrega de gas en un ou i frrrrra! Saps? presentes al pla, l'especialitat espe... del xof. Saps? Li pots dir... És tristíssim, fill meu. Estava bo. I... No era per repetir, eh? Tampoc t'ho dic. Però estava prou bo. Tinc més cites, us explico l'última perquè tinc temps. Eh, a veure, una de les... Saps què passa? Que hi ha coses que sempre les tenim de dos en dos saps?, com els aloe veres sempre acaben dos, les malalties, saps?, els sostens incòmodes, sempre dos, eh?, veus que sí, ella ja diu, sí, sí, sempre hi ha, i estan allà, bueno, doncs jo també, cites, vamos pa'allà, otra vez. Ai, fill meu, i la cita va anar sorprenentment bé. Bon, eh? Com t'hi quedes? Morta, sorprenentment bé. I jo vaig anar cap a casa i vaig pensar doncs pues jo què sé, guarrejarem una mica, no?, per, per, per missatge, farem sexting, no? Sí, no, que us pensava, diu, mira aquesta nana que exagerada en complements, no? no? és una, és una pulsera antiestrès. Doncs pues clar, arribo a casa i què passa? Dius, poco de sexting, una mica de missatge guarro. L Explico aquí perquè aquí es veig més perduts, eh? aquí veig de, de fotopolla. Aquí no tant. Aquí no tant. Llavors, jo... Doncs resulta que t'has d'enviar cosetes guarres. Saps què passa? Que a mi no m'agrada enviar fotos nua. No. ja n'hi ha masses corrents. A alguna li arribarà. Que no sigui per mi. Llavors... El nano va tenir molt a bé a dir-me per què no ens enviem fotos de cosetes que es facin, que fessin com de símil, no? Us ho explico, em va enviar una foto d'una llauneta de Coca-Cola i em diu, eh, aquesta està freda però la meva està calenta. Us està interessant? Us està interessant? Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Jo llavors li vaig enviar una foto d'un cotxe amb les llums posades, dic, vaig molt catxonda, estic amb les llargues. té molt el rotllo, ho fareu aquesta nit. Eh... Llavors, ella em va enviar una foto d'un cogombra tallat. I jo li vaig dir, què és això? No? Perquè... I diu, no, no, és que és, eh, estic circuncidat. Dic, ah, realisme genital. Saps què passa? Que jo tinc el típic cony, tu sabràs, el típic cony desigual, saps? Jo tinc un llavi menor, jo els hi dic les germanes Cruz, saps? Està la Mònica i la Penélope, que sempre és protagonista. Del cony, saps allò? I... Descojonada la tengo. Llavors... Jo dic, què li envio a aquest nano? M'ha enviat una cosa molt real, no? Jo li vaig enviar una foto d'una camisa mal xirigada, d'una maleta feta amb pressa, saps allò, amb una peça de roba que surt d'un gosset sense dents... va fer ghosting, tia. I saps què et dic? Que la Penélope no se li ha fer ghosting. <laughs> Moltes gràcies, un fort aplaudiment, sisplau, pel presentador. Aquest aplaudiment, aquest aplaudiment per la Torron. I el seu menú degustació, perquè era un bon menú degustació, el de la Torron. Us dic una cosa, a mi em van dir que teníem eh, concursants i de cop eren nou i em vaig quedar sense idees i jo estava en plan de... I si faig alguna cosa així com escatològica, no? Perquè els catalans ens agrada això, de l'escatològic, però no m'arribava res i dic, què faràs? Et posaràs allà a cantar alguna cançó en plan... Pets, rots, llufes i gargots, cagarrines de les fines, que són com tallarines, però vaig pensar, està la gent sopant. Però ja ho he fet. Però ja ho he fet. Jo no tinc més coses a explicar-vos avui, però qui sí que té coses a explicar-vos és l'última concursant d'aquesta nit. Us demano un fort aplaudiment per la Débora Sele! <t 'ha> Moltes gràcies per haver vingut avui a riure amb nosaltres, eh? Recomentar una coseta, el concurs l'anàvem a fer al Teatre Goya, clar, però després vam dir, no, volem algo més exclusiu, no? I hem vingut al Tarambana, i que algo així petit comitè no? Com més familiar. Com esteu, família? Bueno, m'ha <laughs> faltat una mica d'energia, eh? Per aquí el meu gairebé cosí de nom. Ah, de nom, molt bé. Ah, està bé. I, i de cognom? Xavier. Xavier, Xavier m'ha faltat energia, eh? No m'ho has donat tot. No, farem una cosa. Ara ho repetirem. Sí. Però per motivar-te de veritat, imagina't que a la sortida regalem oli d'oliva. Bona nit, què tal? Bueno. Ara sí. Menos mal, que us tinc aquí a tope, de manera natural i espontània. Perquè jo, la veritat, vinc una mica així així. Porto uns dies molt meditativa. M'ha donat per reflexionar sobre la vida no? i m'he fet preguntes transcendentals, com qui sóc, què se dona, què no. Com es pelarà les pipes Rosalia, no? amb aquestes pinces del pollastre que té a les mans? bueno, preguntes importants. I... Però m'he fet una que li he donat moltes voltes. I és quin tipus de dona sóc? I aquesta sí l'he trobat resposta. Bueno, en realitat el mèrit no va ser meu, va ser d'un noi maquíssim. Vaig sortir l'altre dia amb les meves amigues i estava a la barra, se'm va apropar un noi molt simpàtic i em va dir «Guapa, tens nòvio?». Dic «No, ni vull». «No, home, no». Dic «No, no». Vinga, no em diguis mentida, segur. Dic «No, de veritat, eh? soc soltera vocacional». Sí, clar, no li anava a dir la veritat, mira, no em menjo un torrat, saps? Perquè sempre se m'apropa el que desgrava la seva empresa. Dic, no. Oye, el tio picopala, que no es va donar per vençut, i ell va insistir, i al final em diu, bueno, jo et deixo aquí el meu telèfon, perquè potser algun dia em necessites. I, bueno, com no siguis ferreter, doncs <laughs> pues ell no es va riure, no li va fer gràcia, no? I em va dir, ah, ja veig, ja, quin tipus de dona ets, no? Dic, sí, quin? Diu, ets d'aquestes modernes, no, d'ara, que ho feu tot soles? Mm? Canvies l'endoll, canvies la persiana, canvies la roda del cotxe, dic, sí, en canvio fins les calces. <laughs> però avui no porto. Em mm, ja, veig, ets una d'aquestes empoderades, no? Dic empoderada, no. Soc d'hospitalet. Eh? Dic, tu arregles portes, jo les obro. Eh? Bueno, Ojo amb aquesta subespècie humana. Estan entre nosaltres. Jo sé que els homes que esteu avui aquí, eh, Xavier, no teniu res a veure, perquè sou meravellosos. Però aquesta gent està, està entre nosaltres i tu diràs, Débora, com ho fem per diferenciar-los? Molt fàcil quan parlen a vegades diuen estisores, <laughs> abogat, eh? allavorens, <laughs> que tu ho dius, home, deu, deu, deu potser l'ortografia no és tan important. Eh? I si Miguel Ángel Silvestre et digués estisores? Dic, no, mm? no passa res, perquè tothom ens podem equivocar en aquesta vida. Eh? <laughs> Però clar, Miguel Ángel Silvestre no sé per què no és l'home que se m'apropa. No, em diuen, no tens parella? Dic, tu has vist el pati? Sí, hi ha parelles d'aquesta nit, avui, entre nosaltres? Per aquí, sou parella, no? Us la mà. Sí? Altra, alguna parella més? Ah, va, eh? Home, amb alegria, xica. No ho ha aixecat amb molt d'entusiasme, eh? També t'ho he dit. No, però, clar, jo on veig parelles veig esperança. Mm? Quant temps porteu junts? 10 anys. Joder. <t 'ha> esperança, esperança, després em dius com ho has fet, no? La recepta o... Jo, el màxim que he estat en... van ser dos hm? mesos. No, no és el meu. I jo aquests dies de reflexió dic, vaig a veure què passa aquí, això de tenir una explicació i sí, ho he trobat i ho haig de compartir amb vosaltres. Ens estan enganyant. Hm. La bellesa està a l'interior. Ah, carinyo, el físic no importa. Débora, ets molt exigent. Dic, a veure, exigent. Demano lo bàsic, no? Com a bona catalana, el 3%. I després, doncs, pues que no fumi, que sigui alt, que treballi, que cotitzi, eh? que sigui independent, que no visqui amb ser mare, eh? que l'estimi, però de lluny. Dos trucadetes a la setmana, tira que te va. Que sigui signada a foc, passional, que no em faci faltes d'ortografia, si us plau, que em diferenciï la E oberta de la E tancada. I sobretot allò de l'alçada, eh? que diuen, ai, carinyo, l'alçada, l'única alçada important és en posició horitzontal. Dic, pues passeja tu en llitera pel carrer. Mm? <laughs> Jo vaig créixer amb Walt Disney. Algú va veure la Blanca Neus menjar-li la boca al mudito? Clar, <laughs> em diuen, ah, eh, com se'm dona l'amor? Pues com vols que se'm doni? Eh? Pues m'ha pujat molt la política, regulin xí, ahir boi. Vaig veure molt de petita la vella i la bèstia. ¿Eh? Què vols? Em diuen les meves amigues, ties, que et passen coses molt estranyes. Dic, estranya és un xino amb rastes. Mm? ¿Eh? Vale? <laughs> Lo meu són <laughs> anècdotes gracioses, no? experiències de la vida, o cinc anys de teràpia, tu digue-li com vulguis, però vaig tenir una psicòloga que em va dir, Débora, bonica, a la vida has d'aprendre a acceptar, Di jo que els vizum a la primera, la resta ho anem veient, no? A sobre, clar, tinc una veïna que, que és gran, no? aquestes veïnes que us, us saben tot, se m'apropa i em diu, ai, m'acago en Déu, tan maca i encara soltera, eh? Segur que és perquè tu vols. Dic, evidentment, senyora, vostè està veient el mercat en el que em moc. Estic això de fer-me un Brexit, saps? Em diu, eh, que us això, no?, que estava soltera. Dic, a veure, he començat a, a pensar... Dic, potser sóc jo i el problema és meu, perquè, clar, l'alcalde aquest de Madrid, l'Almeida, s'ha casat amb la seva filla, dic, amb la seva dona. Ojo, es porten més de 20 anys Dic, potser sóc jo que estic buscant on no toca i l'amor de la meva vida està en una incubadora de la Vall d'Hebró. Clar, dic, en comptes d'anar-me de festa m'he d'anar a la planta de maternitat. Ara em diuen, eh, orientació sexual, dic, dolenta. Me l'he començat també a replantejar i, ojo, ara no és com abans. Abans era molt fàcil, o eres de carn o de peix, o eres un híbrido, tot anava bé, amb tal de portar-te alguna cosa a la boca. Ahora no. Ahora puede ser homosexual, heterosexual, bisexual, asexual, sexual, autosexual, eh, autocurioso, bicurioso, be bi flexible, eh, semisexual, polisexual, poliamoroso, pornosexual, saposexual, escoliosexual, lisexual, grisexual, ginosexual, transerótico, pansexual, di que yo soy yo que me encanta el pa. Y no te resabe mal pa. No. Dic, mira, saps què et dic? Que em quedo com estic, saps? Orientada al fracàs, però orientada, saps? A prendre pel cul. I, i bueno, jo he, també he estat en aquests dies de reflexió pensant i dic, eh, no passa res. La meva situació sentimental, si fos una pel·lícula Disney, seria com Buscando a Nemo. Nemo seria l'amor, però jo no sóc el pare, eh? Jo sóc Dori, no sé cap a on merda vaig, però jo sigo nadando, sigo nadando. I ja, bueno, abans de, de marxar, m'agradaria dir-vos una cosa molt important, ¿vale? ens estan enganyant, ojo, dues coses, si algú s'ha sentit identificat així amb mi una miqueta, dues coses, les apariències no enganyen, ¿eh? si té cara de gilipolles... <laughs> I dos, eh, que de veritat, l'últim que es perd a la vida no és l'esperança... ¿eh? és la grasa localitzada. Bona nit. Fort aplaudiment per la Débora SL. Sí, pots deixar-lo aquí i pots aprofitar un moment per fer-ho un copet d'aigua i... Pues, eh, pots reunir-te amb els teus companys. Doncs ja ho tenim tot fet. Uh, ara arriba el moment de votar. Llavors, us he explicat que teníem dos premis. Val? Un premi el resoldrem aquí a la sala i l'altre premi el voteu vosaltres, els que esteu a casa. Per tant, ara mateix obrim les votacions a la pàgina web. Teniu a la pantalla de les vostres televisions un codi QR que us porta directament al formulari de votació. Si no, podeu votar a rtv-.cat barra zona vermella. Us porta directe al formulari. Si no, si entreu a la web de Televisió de Cardedeu, veureu 200.059.000. 9.032 banners que us porten a votar. Si no sabeu votar, és el vostre problema, de debò. Eh? I aquí, a sala, m'agradaria rebre a la meva companya, l'Aina, que ve per aquí, pel centre de la sala. I per què ve, l'Aina? Un fort aplaudiment per ella. Com estàs? Molt bé, Lluís, moltes gràcies. A veure, la portada, perquè jo... Dos i dos, per mi, a vegades, fan cinc. 22, 38, vull dir, no se'm dona bé. Llavors, ja us he dit abans que quan buscaven una persona intel·ligent, a mi no l'havien trobada, llavors m'he fet portar a una persona que entengui de maquinària, perquè, a part d'haver estat a l'entrada, ajudant a recollir fons a aquesta taquilla inversa que us explicàvem abans, també m'ajudarà amb això. Com ha anat lo de la taquilla inversa? La veritat és que ha anat genial. Moltes gràcies, perquè ha tingut molt bona rebuda i, per tant, estem molt contents. Doncs un fort aplaudiment per tots vosaltres que heu col·laborat aquesta nit, que els nostres monologuistes s'alegren allà. Es podran comprar més condons a Amazon. Visca! I ara sí que arriba el moment. M'agradaria que tots els nostres concursants vinguessin a l'escenari amb nosaltres. Fem una mica d'espai. perquè tenim dos premis, però Televisió de Cardedeu sempre té sorpreses. I tenim una cosa aquí amagada. Ah. Si vols morir abans de saber quin és el premi... Va. Volem donar les gràcies a ah. Cervesa Sant Jordi, perquè ens ha preparat el que potser entendreu com premi de consolació, però una cerveseta sempre va bé pel cos, no? Per tant, Cervesa Sant Jordi us ha preparat un pack amb dues cerveses, però espereu, espereu. Com són aquestes cerveses? A veure, aquesta... Mira, Gumer, la teva. Etiquetada especialment. Jo sé d'algú que s'ha passat molta estona etiquetant. Doncs sí, la veritat és que sí. Unes quantes persones. Aquí tenim el de la Jèssica. Qui més tenim per aquí? A veure, el Roger Vilà. Un altre per aquí. La Torron. La Torron. L'Aleix Cabarrocas. L'Aleix. Miami Vice... <laughs> Jordi Mariscot. I... Si vols, sí. Només us heu de canviar. I no, la, re... la resta ja... La resta... La resta ens les quedem la i jo. O no? No, va, sí. <laughs> Qui tens tu? L'Ester Bertran. L'Ester, per tant, a mi em queda la Débora Selle. Doncs moltes gràcies a Cerveça Sant Jordi, però queden més coses, més coses. Bé, com el programa es diu Zona Vermella, no podia faltar... Pareu, atenció, us estan explicant coses, eh? És que sou com nens petits mò, amb una llaminadura. Com que es diu Zona Vermella, doncs, com no, us havíem de donar el disc de la Zona Vermella. Eh! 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 Perquè tornareu a Cardedeu, oi que sí? Val. El premi no és un cotxe, eh?, tampoc. El premi dóna pel que dóna. Bueno. Ha arribat el moment. És el vostre moment aquí, a la sala. L'Aina es posarà aquí per eh, agafar el so de la sala, i jo aniré apuntant al màxim, al pic, al que arribem. Farem una cosa, dic el vostre nom, us poseu al centre i rebeu l'aplaudiment de la gent. Comencem. Gúmer Jarras. Fins aquí. Apuntem. És bastant precís, això. Continuem. Moment de rebre aplaudiments per l'Ester Bertran. Gràcies. fins aquí. Val, apuntem, ressetegem i és moment de que faci un pas endavant en Jordi i rebi els seus aplaudiments. Gràcies. Va justadet, eh? Va ajustadet. Moment que faci un pas endavant la Jèssica. Fins aquí. Apuntem. Rassategem. I moment d'en Roger Vilà. Endavant! diré bé pel nom, ara, val? Moment d'aplaudir en Jorvill! Apuntem... I ara és el moment de l'Aleix. Pas endavant a rebre aplaudiments. Estàs preparada? Sí. sí? Moment de rebre aplaudiments per la Torron! Sí, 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 sí. Sí. I el moment de l'última concursant de la nit... Sí. Vale déu <t> nhi <'anyeixer> Val. Perdoneu, eh, que tinc el premi aquí amagat. No és que me'l volgués quedar jo, però el tinc aquí. Per tant, el sopar per a dos persones al tarambana. Sento una d'aquestes persones, un de vosaltres, l'altre jo. No. El premi és per per un decibel de distància amb la segona posició amb 103.6 de mesura, és per la Toro! Diu que em porta, diu que em porta. No, sisplau. Cap a baix hi ha hagut empats, eh? O sigui, la veritat que tot molt, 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 molt ajustat. Us dèiem, L'altra votació l'està fent el públic de casa. A veure, des d'aquí, si s'han apuntat amb el mòbil i us han votat, també és vàlid, òbviament, eh? No, no enganyarem. Val? Els nostres espectadors estan acabant de votar. Jo crec que és moment de tancar les votacions. Donar un fort aplaudiment a l'Aina, que ens ha ajudat a saber quin era el premi. Moltes gràcies. I a part que l'Aina ens ha ajudat molt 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 a recaptar aquests fons perquè aquesta nit la vostra feina sigui valorada econòmicament que és com ha de ser. Sí que fort aplaudiment a l'equip també de producció i vull donar la benvinguda a Sandra Gutiérrez de la Junta de la xarxa de comerç d'aquí de Cardedeu que és qui ens porta el segon premi de la nit endavant. Bona nit. Ah, en què consta el premi? Ah, doncs el premi és un xec regal de 50 euros que es pot descanviar a qualsevol botiga que és de la xarxa de comerç. Aquí a Cardedeu, per tant, torneu a Cardedeu, utilitzeu el disc de la zona vermella, es pot aparcar? Jo estic esperant a que em diguin per qui qui és el guanyador de la nit. Vaig a mirar perquè, clar el pinganillo, doncs m'ha passat, eh? a mitjanit se m'ha caigut, ah. perdoneu. Eh, 18,4%, 28,4% dels vots és el percentatge del guanyador, que si me'l me podeu repetir perquè se m'havia desenganxat el... I el guanyador d'aquests 50 euros que, que, que proporciona la xarxa de comerç de Cardedeu amb un 28,4% és en Jordi Mariscó! Oh! No, no sabia jo que tenia tants amics. Gràcies per, per votar-me. <laughs> I que no t'ha deixat abans de dir res. Ah, no, moltes gràcies i sobretot l'únic que vull saber és si estic guapa. Gràcies. <laughs> moltes gràcies també a vosaltres de la xarxa de comerç per eh, col·laborar en aquest concurs. <fixen> Nois... Eh, moltes gràcies. Valorem moltíssim eh, tota la feina que heu fet, que porteu l'humor. Humor en català és una cosa que agraïm molt, que hagueu vingut aquí a Cardedeu. Gràcies al Tarambana per oferir-nos l'espai. Als col·laboradors de Televisió de Cardedeu, que ja sabeu, que som col·laboradors, com si fóssim d'Inditex, i uh, també a Cerveça Sant Jordi, això el que deia el Tarambana, la xarxa de comerç, i a tothom que ha vingut avui aquí i ha col·laborat econòmicament amb els nostres monologuistes. No em queda res més a dir-vos, que moltes gràcies, i ja sabeu, com sempre, no deixeu de realitzar la... Ah, no, perdona, que això és d'un altre programa que feia fa temps. <laughs> Però res, fins la pròxima. Fins aquí, Zona Vermella!